Comencem el ple ordinari del mes de juny amb l'aprovació de les actes anteriors, la del ple número 6 i el ple número 7 del 12 de maig i del 7 de juny, respectivament, un ordinari i l'altre extraordinari i urgent, d'acord? Ho donem per aprovat, eh? Passem al punt 2, que és proposta de ratificació de la Constitució i creació de l'inventari de béns del patrimoni públic del sòl de l'habitatge de l'Ajuntament de Calafell. Senyor secretari. 1. Ratificar l'aprovació del patrimoni municipal del sòl i habitatge de l'Ajuntament de Calafell aprovat mitjançant acord de ple de data 22 de març de 2007, tot diferenciat com a patrimoni separat de la resta de béns municipals de l'inventari, els béns que l'integren i que es relacionen amb l'annex 1 en les fitxes número 1 a 36 adjuntes en aquest acord, els quals es donen de baixa dels seus epígrafs actuals de l'inventari general de béns municipals i s'identifica i s'incorporen amb el nou epígraf 6.1 que s'aprova de manera simultània, així com incorporar l'import de les sancions urbanístiques que figuren a la comptabilitat de l'exercici 2022. 2. Facultar la intervenció municipal per l'adequació dels registres comptables donant de baixa l'import de 4.349.718,30 € del compte 210 i d'alta al compte 240 corresponent als valors dels béns immobles i que integren el patrimoni municipal del sòl i l'habitatge i que es detallen en l'annex 1 i fitxes adjuntes i diferenciar els drets reconeguts pendents de sancions urbanístiques per import de 720 € al compte del Pla General Comptable 7.771. 3. Constituir un dipòsit específic per ingressar els fons obtinguts mitjançant l'alienació i gestió dels béns del patrimoni municipal del sòl i l'habitatge. 4. Realitzar les gestions permanents d'actualització de l'inventari i el balanç de situació del patrimoni municipal del sòl i l'habitatge de l'Ajuntament de Calafell. 5. Exposar al públic el present expedient mitjançant anunci publicat al butlletí oficial de la província, la web municipal i el tauler d'anuncis de l'Ajuntament, per tal que tots els interessats puguin consultar l'expedient i els documents i presentar-hi les observacions, reclamacions, suggeriments que estiguin oportuns durant un termini de 20 dies hàbils, a comptar des de l'endemà de la publicació de l'anunci al butlletí oficial de la província. En cas que transcorregut l'esmentat període no s'haguessin formulat al·legacions ni observacions de cap tipus, s'entendrà aprovat definitivament sense necessitat d'adopció d'un nou acord plenari. 6. Remetre còpia de l'esmentat inventari al Departament de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya i a la subdelegació del Govern, una vegada que hagi esdevingut aprovat definitivament, en compliment d'allò que disposa l'article 105.3 del Reglament de Patrimoni dels ens locals. 7. Trametre el registre de planejament urbanístic de Catalunya, l'inventari i el balanç de situació del patrimoni municipal del sòl i l'habitatge una vegada que hagi esdevingut aprovat definitivament per a la seva inscripció, atès que el municipi de Calafell està considerat àrees de demanda residencial forta i acreditada. I 8. Contra la present resolució, per tractar-se d'un acte administratiu de tràmit no qualificat, no procedeix la interposició de cap tipus de recurs. Molt bé. Doncs, Miguel Ángel, si vols comentar alguna cosa. Sí, bona tarda a les persones de la sala que han vingut a veure el ple, als companys de consistori i a les persones que ens escolten des de la ràdio i l'estreaming. Bé, doncs aquest punt que, com comentava el secretari de la Corporació, és un punt necessari i important, bàsicament perquè les polítiques socials que estem duent a terme a nivell d'habitatge, els quals doncs s'han posat en marxa, habitatges d'emergència social, i ara en un futur immediat, a curt plaç, doncs es desenvoluparan habitatges de lloguer assequible, era obligatori, de caràcter imperatiu, doncs, que portéssim a terme i actualitzéssim aquesta Constitució, aquest inventari del patrimoni públic del sòl que tenim a Calafell, i per tant doncs, és precís doncs, que aprovem aquest punt perquè pugui continuar aquest procés endavant. Moltes gràcies. Molt bé, voleu intervenir? No? Passem doncs, a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Perfecte. Passem al punt 3, proposta de bonificació de l'impost de l'ICIO sobre diferents expedients de l'any 2021, i si us sembla fem també el següent, que és també bonificació de l'impost de l'ICIO també de l'expedient 10.149/2022. Sí. 1. Concedir la bonificació del 95% de la quota de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres als sol·licitants de l'annex 1 respecte a les llicències d'obres i comunicacions previstes prèvies en ells relacionades. Per tal de poder efectuar les devolucions de l'impost de construccions, instal·lacions i obres als bonificats, se'ls requereix perquè en el termini de 10 dies, comptats des del dia següent a la notificació de la present resolució, aportin a l'Ajuntament de Calafell el certificat bancari acreditatiu del seu número de compte bancari convenientment segellat pel seu banc o caixa que s'adjunta com a annex 4. 2. Denegar la bonificació del 95% de la quota de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres als sol·licitants de l'annex 2
respecte a les llicències d'obres i comunicacions prèvies a lleis relacionades de conformitat amb l'informe tècnic que s'adjunta com a annex 3. 3. Disposar que el Departament de Tresoreria Municipal faci les gestions oportunes per tal de retornar els bonificats segons l'apartat primer d'aquesta resolució la part de l'import de l'impost de construccions, instal·lacions i obres a la que tenen dret. 4. Donar trasllat d'aquest acord a l'interessat, als interessats, al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipals. I 5. Contra aquesta resolució que posa fi a la via administrativa es podrà interposar preceptivament recurs de reposició davant el mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia següent de la seva notificació. El següent punt... Sí, llegeixo. Si vol llegir també, sí. Seria 1. Atorgar una bonificació del 95% de la quota de l'impost de construccions, instal·lacions i obres per la llicència d'obra menor de l'expedient número 4.797/2021 per les obres de reforma de coberta de l'església, vigues, sortints i cornisa de l'immoble situat al carrer Olivera número 3 de Calafell per tractar-se un habitatge inclòs en el catàleg de béns a protegir del pla d'ordenació urbana. 2. Notificar a Tresoreria de la bonificació en el 95% de la liquidació aprovada i adjuntada en el decret número 5.966/2021 d'atorgament de llicència d'obra menor. 3. Donar trasllat d'aquest acord a l'interessat i a la Tresoreria Municipal. I 4. Comunicar contra la present resolució que posa fi a la via administrativa es podrà interposar preceptivament recurs de reposició davant del mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia següent de la seva notificació. Molt bé. Vol fer alguna intervenció? No? Doncs passem a la votació. Vots a favor? I abstencions? La CUP? Ciutadans també? Abstenció? Sí. Val. Val. Doncs passem al punt 5, que és la proposta de resolució de la sol·licitud presentada de canvi de nom de titularitat d'una parada al mercat municipal, expedient 2021/11178. Sí, 1. Denegar la sol·licitud de data 19 de maig 2021 per registre general d'entrada 15.825 de canvi de titularitat de la parada 21-22 del mercat municipal per no trobar-se la dita concessió al dia dels deutes pendents. I 2. Contra aquesta resolució que posa fi a la via administrativa es podrà interposar recurs contenciós administratiu davant dels jutjats contenciosos administratius en el termini de 2 mesos. Alternativament, es podrà interposar recurs de reposició del mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia següent de la seva notificació. Molt bé, doncs el passo a Javier. Sí, bona tarda. Se denega la solicitud debido a que tiene unas deudas con TEMSA. Se ha comprobado, desde el ayuntamiento también tenía deudas. Esta persona se puso al día con las deudas estas, pero de Defensa no se ha podido poner al día. Nos consta que hubo una reunión con TEMSA, así lo pone en la propuesta que se hace, y se le ofreció un fraccionamiento, pero esta persona no aceptó el fraccionamiento que se le ofreció. No se podía hacer más por ello. Simplemente esto, por eso se deniega. Molt bé. Voleu intervenir algú? No? Doncs passem a la votació. Vots a favor? I abstencions? Val, hi ha cap vot en contra. Val, passem doncs al punt 6. Proposta d'aprovació inicial de modificació dels estatuts de la societat que la feia Empresa Municipal de Serveis S.A. Aquest, senyor secretari, m'agradaria, abans d'explicar el punt o de llegir-lo, l'article 24, m'agradaria que de moment no el toquéssim, deixem el redactat original, i la resta sí que la proposta que hi ha, doncs, que pugui, d'acord? L'article 24. Deixem el redactat que hi havia ara, el mateix que hi havia ara en els estatuts, d'acord? I ara explica la motivació. Parla de la secretaria i el redactat que hi ha no és gaire afortunat. Llavors prefereixo, doncs, de moment no tocar res, i en tot cas, si s'ha de fer un canvi o alguna més endavant, ja que es faci. És un tema de secretaria de la societat, o sigui, el redactat que s'ha posat nou limita coses i hi ha un redactat no gaire afortunat. Val? Cal votar l'esmena o...? Com vulgueu, si voleu votem l'esmena, però com vulgueu. Si us sembla, com que la proposta és deixar-ho com està, vull dir, com està ara, el redactat original, val? D'acord? Sí. Contrari a aquesta esmena.
Teniu alguna cosa? No? Doncs passem a la lectura. Sí. Sí, 1. Aprovar inicialment la modificació de l'objecte social dels estatuts de la societat mercantil que la feia Empresa Municipal de Serveis Societat Anònima, FEMSA, amb el redactat següent dels articles 21 i 22 respecte a l'objecte i següents modificacions, es realitzen les següents modificacions en els següents articles 8, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 23, 26, 27, 29 i disposicions final i addicional en els següents termes, en els termes que es relacionen amb la proposta. 2. Sotmetre l'expedient al tràmit d'informació pública durant el període de 30 dies hàbils, comptador des de l'endemà hàbil a la data de la darrera publicació del corresponent anunci, el butlletí oficial de la província de Tarragona i el diari oficial de la Generalitat de Catalunya, durant el qual es podran formular les al·legacions o reclamacions que es considerin adients. Si no se'n formula cap, l'acord esdevindrà aprovat definitivament de forma tàcita sense cap més tràmit. 3. Comunicar a la Generalitat de Catalunya l'aprovació definitiva de la modificació dels estatuts de la societat. 4. Comunicar el present acord a la societat municipal CEMSA i als departaments de l'Ajuntament afectats. I 5. El present acord és un acte de tràmit per la qual cosa no és susceptible de recurs. Molt bé. Doncs voleu intervenir? Voleu fer alguna cosa? Sí? Doncs fem un torn de paraules. Javier? No, gràcies. A Maite, en Comú Podem. Bona tarda a tothom, no gràcies. A Noelia. Bona tarda a tots i a totes, no gràcies. A la CUP. Sí, bé, primer bona tarda a tothom, la gent que està aquí, a la gent que es veu des de casa. Nosaltres, les modificacions que ens esteu presentant, les veiem com una eina, i una eina que pot servir per diferents coses i que poden servir per accions que sí que podríem estar molt d'acord i per d'altres accions en les que no estaríem gens d'acord, com el mateix concepte social de l'entitat. Hi ha coses que estan modificant i que són molt d'arrel, i nosaltres ens abstindrem perquè per això mateix creiem que hi ha coses que sí que es podrien dur a terme d'acord amb les nostres línies de treball, amb la nostra línia ideològica, però també és cert que això pot obrir allò que ens anem queixant des de fa un parell d'anys, del buidament del personal de l'Ajuntament, anar baixant el capítol 1 i anar externalitzant, encara que sigui de gestió directa, cap a CEMSA, amb la limitació de les condicions laborals dels treballadors i les treballadores. Llavors, doncs, segurament creiem que aneu cap aquí. Nosaltres no ho acabem de veure de la mateixa manera, per això ens abstindrem, no ens votarem en contra, perquè sí que creiem que és una eina que pot ser eficaç, però que hi ha coses que ens fan pensar que podeu derivar cap a una agència de col·locació local, que poden derivar cap a la prestació de serveis que fins ara s'estan expedint des de l'Ajuntament de forma directa, i d'aquesta forma ens direu que no, perquè sempre ens direu que no, però després amb el temps doncs veiem el que passa i ja està. Per això nosaltres no ens posem en contra, ens abstindrem, i arrel del que comentava de l'article 24, sí que ens agradaria saber el per què, més enllà de perquè entenc que hi ha un paràgraf que està no, enganxat, i, o sigui, tallat i enganxat d'algun altre document perquè està en castellà i tota la resta del document està en català. El contingut, o sigui, per saber en què no estan d'acord des d'alcaldia en el contingut d'aquesta documentació. Ja està. D'acord. Sumem. Sí, bé, moltes gràcies i igualment bona tarda a tothom. Nosaltres també ens abstindrem i també volíem doncs, justificar el nostre vot, perquè tot i que entenem que evidentment CEMSA ha de ser una eina de gestió de l'Ajuntament, també és cert que no ha de substituir l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament és realment qui ha de ser l'administració pública, que per això és qui és ens local i qui ha de tenir la facultat de tota la majoria de serveis. El fet de, bàsicament, la modificació de l'objecte de l'article 2, que és l'objecte social de la societat, és amb el que més ens grinyola, perquè s'incorpora encara més competències i al final el que es fa doncs, és traspassar tot el que serien les competències que actualment té l'Ajuntament a CEMSA. I potser hauria de ser així, però com que hem vist que no, últimament sonen campanes de que si no et portes bé et porto a CEMSA, doncs per evitar
aquestes històries, no? I al final entendre que el que es fa és crear nous serveis vinculats a l'empresa municipal, ho entendríem, desvincular de l'Ajuntament per poder gastar en d'altres històries i passar-ho a CEMSA, doncs això és el que no acabem de veure clar. I per això doncs la nostra abstenció. I aprofitar aquesta última intervenció que ens ha sorprès, no, de l'article 24, perquè enteníem que si anava a comissió informativa és que algú del Consell d'Administració s'hauria mirat els estatuts, no? Llavors, si hi ha hagut aquest canvi a última hora o us ho heu repensat, doncs també ens agradaria que ens ho poguéssiu explicar una mica millor. Gràcies. Molt bé. Ciutadans. Bueno, en la línea de lo que se está comentando, ¿no? Estamos viendo cómo se está utilizando CEMSA, pues bueno, más allá de como una herramienta, que es lo que debería ser para gestionar muchas cosas, pues como un trasvase de personal del ayuntamiento pues a la empresa municipal, ¿no? Entonces, ya hemos visto casos, vuelvo a repetir, como pasó con el tema de informática, que entendemos que es un elemento clave y que se tendría que gestionar desde el ayuntamiento, y el personal tendría que estar dentro de la protección de lo que es el entorno de trabajar en una institución, pero estamos viendo cómo se ha hecho ese movimiento y cómo seguramente veremos y seguiremos viendo movimientos posteriores. Nosotros también nos abstendremos porque entendemos que tener una empresa que pueda dar juego en gestionar cosas es importante, pero lo que estamos en contra es en lo que ya está siendo claramente pues una utilización de una empresa municipal para hacer un trasvase de trabajadores municipales hacia eso, hacia muchas veces, y lamentándolo mucho y lo tengo que decir, pues a veces pues a una inseguridad que lo que hace es que, bueno, pues que algunos tengan o que sufran pues algún tipo de presión. Y entonces, como es lo que creemos, pues es lo que decimos y nos abstendremos por este motivo. Esquerra Republicana. Bé, bona tarda a totes les persones presents i els que ens escolten per l'streaming. Doncs nosaltres votarem en contra perquè entenem que les competències que avui estem delegant són, les llegiré perquè és les llars d'infants municipals, escola de música, escola d'adults i les activitats complementàries educatives, tot referent a ensenyament. Entenem que s'obre una via que aquesta escola de música, que algun dia la tindrem, doncs la pugui gestionar directament CEMSA, i entenem que aquestes competències importants d'educació haurien de sempre estar relacionades amb l'Ajuntament. Per això serà el nostre vot en contra. Molt bé, doncs com ha llegit ara l'Òscar, bàsicament el motiu per fer aquest canvi d'estatuts és que hi ha moltes coses de formació que no entraven, no recollien els estatuts originals de la societat, i també en temes d'ocupació i tot això sabeu que hi ha molta part de formació, que també ens va suggerir la tècnica que porta aquest aspecte, de que a vegades és millor fer contractacions més àgils des de la pròpia societat municipal, que també el SOC subvenciona de manera també doncs més quantiosa fins i tot aquest tipus d'activitats, i en canvi doncs des de l'Ajuntament sempre és més complicat, més farragós, més difícil, no?, fer aquestes coses, i a part que tampoc tenim estructura dintre l'Ajuntament per poder fer això. Tot es fa amb subvencions externes, no? Llavors el que fem és evidentment doncs aprofitar per incloure tota la part de formació, inclòs l'escola de música, inclòs totes les coses que han de venir noves, però sobretot s'ha fet ara urgent i ràpid pel tema de l'escola d'adults, que hem d'obrir el setembre, que sabeu que l'hem estat homologant tot aquest període i hem estat fent les obres per poder obrir, i bueno, doncs es demanen una sèrie de coses des de la Generalitat que de la plantilla de l'Ajuntament no tenim ningú que compleixi, i per tant hem de contractar professors externs. Si ho fem des de l'Ajuntament, igual amb una mica de sort l'any que ve per l'estiu els tenim, i en canvi fent-ho de la societat municipal doncs és molt més àgil, molt més ràpid, i evidentment doncs podem moure-ho d'una manera més eficaç i més efectiva, no? El tema del buidatge del capítol 1, que jo sàpiga, CEMSA ara té una plantilla comptant ja fins i tot amb els treballadors que assumirem del servei de l'aigua, d'uns 260 treballadors aproximadament, i que vinguin de l'Ajuntament només n'hi ha un, només n'hi ha hagut un.
Per tant, això de buidatge del capítol 1, no sé on ho veuen, l'Ajuntament té 320 treballadors aproximadament i només n'hi ha hagut un que ha anat de, l'empresa, o sigui, de l'Ajuntament a l'empresa municipal. I a més ja els hi avanço, no és aquest l'objectiu, perquè l'Ajuntament té una estructura salarial, una estructura doncs, a nivell de plantilla organitzativa que a CEMSA és inviable. És inviable i si haguéssim de traslladar-ho a CEMSA doncs es faria inviable la pròpia societat, amb la qual cosa això que esteu dient de capítol 1 passar-lo de l'Ajuntament a CEMSA és molt complicat, molt difícil que hi hagi algun servei de que pugui assumir l'empresa municipal com a tal, i dic molt difícil perquè n'hi ha hagut un que és informàtica, que ha sigut possible fer-ho, però també pels motius que ja sabeu, ens vam quedar sense informàtics i la manera més àgil i més ràpida de poder contractar persones doncs, que fossin amb el perfil que necessitàvem era passar-ho a l'empresa municipal i així ho vam fer i d'aquesta manera doncs, vam aconseguir que no hi hagués un impàs sense informàtics en l'Ajuntament. No? El tema de que és una agència de col·locació, doncs, bueno, doncs, totes les places que es fan des de CEMSA es fan amb ofertes públiques de treball, totes. Això de col·locar a dit ja s'ha acabat, i s'ha acabat i no es fa. Vull dir, ja fa molts anys que des de CEMSA es fan aquest tipus d'ofertes, igual que fa l'Ajuntament. No, és que precisament per això, almenys mentre jo sigui alcalde, ja et dic jo que no passarà. I, per tant, el que garanteix precisament aquest fet és això, és que és una societat pública i que per escollir qualsevol persona es fan unes bases i es fan uns processos selectius. I fins i tot en alguns casos han sigut processos més avançats fins i tot del que es fa a la pròpia administració. I crec que és bo també incorporar doncs, a vegades el que fa les empreses, no? en la seva vida laboral o vida ordinària, doncs també des de la pròpia administració i com a empresa municipal, no? I per tant, això de que sigui una agència de col·locació, ha dit, ja et dic jo que no. Precisament, això és el que garanteix que tots els serveis que abans estaven contractats externament i que hi havia aquesta opció, ara no hi sigui. Ara no hi sigui. I el tema de la secretaria doncs, és el que he dit, que el redactat no és gaire afortunat, més si ho llegiu, doncs, dona peu a que s'hagi de fer fins i tot un procés de valoració de veure quins funcionaris de la casa són els que són aptes per ser secretaris. No? I jo crec que per aquí, doncs, evidentment, crec que no està molt ben redactat el punt i per això he demanat que el retiressin perquè em semblava que no donava la facilitat que s'hauria de donar en aquests casos com tenim ja en els estatuts i en canvi obre la possibilitat que s'hagi de complicar molt més l'elecció del secretari. Per això doncs, crec que és millor que ho deixem com està i el motiu ha sigut aquest. D'acord? Voleu comentar alguna cosa més? No? Doncs si us sembla passem a la votació amb la correcció de l'article 24. D'acord? Vots a favor i abstencions. Helena, abstenció. Vosaltres en contra? En contra? Val, doncs en contra Esquerra Republicana, no? Molt bé, doncs passem al punt 7, que és proposta d'aprovació de l'expedient de desafectació del vehicle Seat Ibiza, aquesta matrícula que poso aquí. Sí, aprovar inicialment la desafectació del domini públic del vehicle marca Seat Ibiza i inscrit a l'inventari municipal servei públic mobles, vehicles, epígraf 1-2-C2 pels motius anteriorment transcrits en els fets i fonaments de dret i que bàsicament es deu a que hauria de passar per una reparació d'un cost elevat i quasi superior al seu valor banal. 2. Sotmetre l'acord a informació pública per un termini de 15 dies hàbils mitjançant anuncis al butlletí oficial de la província, al tauler de dictes electrònic d'aquest Ajuntament i 3. Aquest és un acte de tràmit no qualificat, en conseqüència no és susceptible de recurs. Molt bé, va comentar alguna cosa, no? Passem a la votació, vots a favor. Hi ha abstencions? Val, vots en contra? No. Esquerra s'esté, no? També. A favor, val, que no ho havia vist, perdó. Doncs passem al punt 8, proposta d'adjudicació d'una operació de crèdit a llarg termini per import de 5.163.826,63 euros pel finançament d'inversions del pressupost de l'exercici 2022. Sí,
Sí, 1. Declarar vàlida l'acte de licitació. 2. Adjudicar el contracte d'una operació de crèdit a llarg termini instrumentada mitjançant contracte de crèdit pel finançament de les inversions del pressupost de l'Ajuntament de Calafell per l'exercici 2022 a Banc de Sabadell, Societat Anònima, amb les condicions que es detallen a la continuació, import 5.163.826,63 euros, Euribor 3 mesos més el 0,34%, comissions exempt, termini 10 anys, inclòs un any de carència, liquidacions trimestrals amb càlculs en dies reals i base de 365 a 366, si és any de traspàs, interès de demora, tipus vigent més 2%, període lliure de disposició, disposició segons necessitats informades per la tresoreria municipal durant el període de carència. 3. Notificar la present adjudicació a l'adjudicatari i a la resta de licitadors, publicant així mateix en el perfil del contractant de l'Ajuntament de Calafell en els termes previstos a l'article 151.4 del text reforç de la llei de contractes del sector públic. 4. Facultar l'alcalde per a l'aprovació del model de minuta que regirà aquest contracte d'acord amb les condicions aprovades així com per la seva signatura. I 5. Comunicar a la Direcció General de Política Financera, Assegurances i Tresor de la Generalitat de Catalunya la formalització d'aquesta operació d'acord amb el que disposen els articles 3 i 4 de l'Ordre d'Economia i Finances 138-2007 de 27 d'abril sobre procediments en matèria de tutela financera als ens locals i de l'informe d'intervenció 335-2022 de 9 de maig. Molt bé, Javier, si vols comentar. Sí, bona tarda. Simplement decir que se presentaron 5 entidades bancarias y bueno, la que ganó fue el Banco Sabadell. Lo que traemos ahora, el punto que traemos es el resultado de la mesa de contratación. Molt bé. Voleu comentar alguna cosa? No? Tu? Vols comentar? No? Val. Doncs passem a la votació. Vots a favor? I abstencions? Vots en contra? Val. CUP i Esquerra. Passem al punt 9, que és proposta d'aprovació del pla local LGTBI plus del municipi de Calafell pel període 2022-2025. 1. Aprovar el pla local LGTBI més al municipi de Calafell pel període 2022 al 2025 d'acord amb el que s'estableix en els antecedents. L'aprovació d'aquest document esdevindrà un instrument en un instrument de planificació i gestió de les actuacions públiques per aconseguir la plena igualtat de tracte amb les persones LGTBI a Calafell. 2. Publicar aquest acord al butlletí oficial de la província de Tarragona i a l'ETA OLE de l'Ajuntament de Calafell. 3. Comunicar aquest acord als departaments de la corporació implicats i contra aquesta resolució que posa fi a la via administrativa es podrà interposar recurs contenciós davant dels jutjats contenciós de Tarragona al termini de 2 mesos. Alternativament, es podrà interposar recurs de reposició davant del mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia següent de la seva notificació. Molt bé, doncs vols dir alguna cosa, Isabel? Sí, vull fer una petita presentació del pla LGBTI+, sobretot explicar-ho a la ciutadania que ens escolta, què vol dir aquest document i què representa. És un document marc que defineix la visió, l'estratègia, les polítiques que s'implementen des del 2022 al 2025, perquè són com 4 anys, des de l'Ajuntament de Calafell a Calafell, amb accions específiques per promoure el respecte per les diversitats afectives, sexual, familiar, de gènere, per prevenir la LGBTfòbia i per visibilitzar les persones LGBTI+ al municipi. També pretén incloure la ciutadania en general en aquestes accions per promoure aquesta, entre cometes, normalització de les persones LGBTI+. Algunes d'aquestes accions que conté el pla són 42 accions en diferents àmbits de drets, de visibilització, d'informació, etc. Algunes d'aquestes accions ja les hem començat a dur a terme des del 2019. Ara el que hem fet és per primera vegada un pla LGBTI+. Algunes d'aquestes accions, us explico 3 o 4, perquè la gent sàpiga de què va aquest pla. Per una banda, hi ha accions de formació, com formar el personal de l'Ajuntament en polítiques LGBTI+, fomentar la coeducació, que són accions educadores que potencien la igualtat real
tant a escoles com a instituts. I si fomentem la igualtat real entre dones i homes, estem fomentant no només la igualtat prevenint la violència masclista, sinó també estem fomentant els drets de les persones LGBTI+, que també pateixen el masclisme. Promoure la inclusió del col·lectiu LGBTI en els plans d'igualtat de les empreses locals, dissenyar accions específiques per informar dels drets sexuals i reproductius de les persones LGBTI+, realitzar tallers sobre diversitat sexuals als instituts, que hem començat a treballar amb això, a més de tallers als instituts sobre igualtat, i també amb gent gran del col·lectiu, que també agraeix molt que hi hagi un sentit de comunitat. I res més, per l'elaboració del pla hem fet un procés participatiu amb una diagnosi, amb un qüestionari a la població en general, qüestionari personal de l'Ajuntament i amb un debat participatiu. I en el pla presentem també una avaluació de totes les accions que hem dut a terme des del 2018 en aquest sentit per la població LGBTI, la població en general. És un document que s'ha treballat des de la pandèmia i per això hem trigat una mica més del que ens hauria agradat, i és un document marc i viu que es anirà modificant a mesura que canvia la societat, perquè canvia molt ràpidament. S'ha de dir també que és el primer pla LGBTI+ de la comarca del Baix Penedès. Sobretot també finalitzo, farem una notícia pública, però farem el 6 de juliol, que és un dimarts o un dimecres, me'n recordo, a les 7 de la tarda, farem una presentació pública del Pla LGBTI+, a la Casa Barral, amb entitats de tot el municipi, amb persones del col·lectiu, per una taula rodona, diguem-ne, explicant el Pla LGBTI+, però també donant-los la paraula perquè parlin de les seves reivindicacions i les comparteixem amb el públic general. Ja està, moltes gràcies. Molt bé, vol fer alguna intervenció? Sí? Sí? Val, doncs Javier. No, gracias. Maite. Bueno, yo solamente felicitar a Isabel por este plan, y como ya he dicho, es el primero de la comarca y ha tenido su labor laboriosa durante estos años, ha dado buenos frutos, nada, y esperamos que tenga unos buenos resultados. Enhorabuena, Isabel. Doncs passo a UAM, Isabel. Passo a UAM. Pues nada, Isabel, yo lo mismo, felicitarte por el buen trabajo que estás realizando con este colectivo, y sobre todo también felicitarte por el gran trabajo que estás haciendo en los institutos con las carpas, que los adolescentes te lo están agradeciendo mucho. Muchas gracias. El CUP. Sí, nosaltres també celebrem que tinguem un pla, que tinguem un pla local LGTB i plus més, no? Però també és cert, no, que i ho ha comentat la regidora, doncs és cert que hi ha hagut un context de pandèmia que ha estat difícil, i que ha estat difícil també per la participació ciutadana, i és cert que la mostra, doncs, és molt petita, és així. I tot i que els centres educatius, per exemple, han respost molt bé, no, i veiem que la mostra és petita, però que sí que creiem que és un bon pas d'inici. Al final necessitem iniciar, i també necessitem plans, perquè al final els plans ens fan programar les actuacions i pensar quines actuacions farem en futur, que ens falten plans a moltes coses a nivell local, no? Aquest és un dels plans que s'havien de fer, però també és necessari, per exemple, un pla local d'habitatge, és necessari reformular plans anticomunitats de joventut. Hi ha diferents plans que s'han d'anar reformulant, i que, com deies, el context també va canviant, els escenaris van canviant, les persones van canviant i els col·lectius es van evolucionant. Per tant, celebrem, és un primer pas, ara veurem també quantes accions es desenvolupen i quantes intervencions hi ha al respecte a partir d'aquest pla, però vaja, és una primera passa, no? Entenem que durant aquest any últim que queda de mandat, doncs hi ha el marge de treball que hi ha, que és un curs escolar, i esperem que sigui prou, però esperem que també en el futur es vagi nodrint d'altres processos de participació ciutadana que puguin formular que el pla final sigui molt millor del que és actualment. Per tant, votarem a favor del pla. Sumem més.
Sí, bé, nosaltres també votarem a favor, donant les gràcies també perquè en la comissió informativa vam demanar les dades quantitatives de les mostres de les persones que havien participat amb les diferents entitats i de seguida se'ns va passar. I si bé és cert que ja es va comentar, no?, que era una mostra doncs, relativament petita, també és veritat que a partir d'aquí doncs, aquest pla està per anar complint-lo i també anant-lo adaptant, no?, que això és el seguiment i l'avaluació que s'ha de fer per part del personal tècnic. Important creiem destacar dos fets. Per una banda, el que és incidir en la formació del personal de l'Ajuntament, intentar també el més aviat possible que els formularis s'adaptin a la realitat que tenim a la nostra societat i que per tant doncs, la formació al personal de l'Ajuntament i també al personal de CEMSA, al cap i a la fi, doncs, que sigui el més aviat possible i el més aviat realitat, per això després poder-ho demostrar en el tracte i el dia a dia a la ciutadania, i per una altra banda la línia en ensenyament, no?, i en educació. A nosaltres ens agrada dir que és ensenyament perquè educació és tothom, no només les escoles i els instituts, sinó també la societat, la família i tot el que ens envolta, i per tant aquestes dues línies estratègiques conjuntament amb totes les activitats i actuacions creiem que són, bueno, el camí a seguir i aquí sempre ens hi trobareu. Moltes gràcies. Ciutadans. Sí, bueno, nosotros pues también, lógicamente, como decía Isabel, es un elemento vivo que va a ir cambiando seguramente, irá evolucionando a medida que evoluciona la sociedad. Ojalá algún día estos planes llegue el momento que no hagan falta, porque se haya conseguido la inclusión, la igualdad y el no tener que, pues eso, ni que hacer días, ni que hacer, lo he dicho alguna vez, con algún día específico, que ojalá algún día desaparezcan, porque será muestra de normalidad y de que aquello era un tiempo pasado y que al final convivimos todos pues desde un marco de respeto, de igualdad, de derechos y de obligaciones, y al final es lo que tenemos que perseguir toda la ciudadanía y los cargos públicos, pues lógicamente, en la función que se nos encomienda, pues con más responsabilidad, ¿no? Entonces votaremos a favor, lo que sí es verdad, y también entiendo que nos ha pillado una época de pandemia, que nos ha tocado pues lidiar con muchas cosas y que quizá no se haya podido desarrollar el trabajo, pero quería también hacer una anotación o algo para que se tenga en cuenta, porque por ejemplo luego pasaremos un punto en el que se modificarán las bases específicas de las subvenciones del deporte y lamentablemente se suprimen programas subvencionables, en este caso, como es el tema de la igualdad y la inclusión. Con lo que se muestra que o no se le ha puesto empeño o no se le da la importancia suficiente a todos los niveles, porque yo entiendo que desde vuestro área lo estáis trabajando, pero tiene que ser una cosa transversal, no solo de un área porque se trabaja específicamente ese asunto, sino que tiene que ser transversal y llegar a todos los ámbitos de la sociedad. Y ya está ahí. Entonces, bueno, votaremos a favor haciendo esta puntualización y también, pues bueno, dando un tirón de orejas a otros departamentos en los que estamos viendo que se tienen que eliminar porque no hay criterios. Entonces, bueno, creo que son cosas a trabajar y sobre todo cuando se aprueba un documento, pues no tiene que ser para un titular, sino para trabajarlo. Y esto se aprobó, pues hace creo que más de un año y lamentablemente se están quitando, pues elementos de valoración porque no se han trabajado lo suficiente y esto creo que es un tema importante a tener en cuenta. También, bueno, ya lo comentaré luego, también se ha quitado la educación en valores, que también es una parte también de la, bueno, pues de la normalización de cualquier persona y cualquier, pues ya digo, ideología o tendencia personal o cómo vive cada uno su sexualidad o su propia vida, ¿no? Entonces simplemente esto, gracias. Esquerra Republicana. Bé, nosaltres també votarem a favor. Som conscients que la societat, doncs, aquí a Calafell, durant els últims anys, des de l'Ajuntament estem treballant en igualtat i, com deia, som conscients de que la societat, doncs, encara ens falta més implementació, més plans, i al final parlar d'igualtat de persones i entre gèneres és molt important, i sempre que Esquerra estarem a favor de fer accions en aquest sentit. Partit Socialista. Sí, bona tarda a tothom, al públic i als que estan escoltant per streaming. Nosaltres lògicament també votarem a favor. Bona feina, Isabel, soc conscient
de totes les reunions que hem fet moltes reunions també juntes, hem picat pedra perquè és molt difícil en època de pandèmia doncs arrossegar gent, i a més col·lectius que durant molt de temps han estat tancats i no han volgut visualitzar allò que els seus sentiments desprenen. I bueno, és una tasca que s'inicia, és un punt de partida, és un punt de partida que jo estic convençudíssima de que s'anirà treballant i s'aniran assolint més objectius. I només això, donar les gràcies a tu, a les dues tècniques que han estat al costat, les tres tècniques que han estat al costat teu, i res més. Bona feina i endavant. Si vols, tancar tu el punt. Tanco només això, volia donar les gràcies a tots els grups municipals pel seu suport en aquest punt absolut. Em sembla que tindrem unanimitat, no sé, però vaja, moltes gràcies a tots i a totes. I volia acabar això, donant les gràcies a la Sílvia, a l'Antia, a la Mireia, a la Patrícia i al Sebas, que hem tingut tres diferents tècnics del SAI, una tècnica del CIAT i una segona tècnica d'atenció a les senyores, i tots han participat en aquest pla i en el pla d'igualtat, i són ells i elles els que els hem d'agrair també. I Helena, moltes gràcies pel teu suport durant tot aquest temps. Merci. Molt bé, doncs passem, si us sembla, a la votació. Vots a favor? Abstencions? Hi ha una extensió. D'acord, fem el punt 10, que és proposta d'aprovació definitiva del protocol del projecte de reutilització de llibres i innovació educativa pel curs 2022-2023. Sí, 1. Aprovar definitivament el nou protocol del projecte de reutilització de llibres i d'innovació educativa, al qual s'annexa aquesta proposta per al curs 2022-2023 i que substitueix el protocol del projecte de reutilització de llibres aprovat inicialment per acord de ple en data 2 de maig de 2016 i modificat el 2 de maig de 2019. 2. Publicar el butlletí oficial de la província de Tarragona i el taulell electrònic de l'Ajuntament. I 3. Contra aquesta resolució que posa fi a la via administrativa es podrà interposar recurs contenciós davant dels jutjats contenciosos de Tarragona en el termini de 2 mesos. Alternativament, es podrà interposar recurs de reposició davant el mateix òrgan en el termini d'un mes des del dia següent a la seva notificació. Lluïsa, si vols intervenir. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, bàsicament és, el punt ja es va aprovar anteriorment en un altre ple i simplement no s'han presentat cap tipus d'al·legació ni res, i avui passaríem a l'aprovació definitiva. No és més que això. Si teniu alguna coseta, us contestaré. Molt bé. No? Voleu fer alguna intervenció? No? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Vinga, passem al punt 11, que és l'aprovació de modificació de les bases específiques per l'atorgament de subvencions per activitats esportives i per la promoció esportiva de l'Ajuntament de Calafell. 1. Aprovar la modificació de les bases específiques per l'atorgament de subvencions per activitats esportives i per la promoció esportiva, les quals s'adjunten a l'expedient. 2. Notificar a la base de dades nacional de subvencions i sotmetre a informació pública el text íntegre de les bases aprovades a l'apartat anterior, mitjançant edicte al butlletí oficial de la província de Tarragona i al taulell electrònic de l'Ajuntament de Calafell per termini de 20 dies hàbils. Una vegada finalitzat aquest període, sense la presentació de suggeriments o al·legacions, les modificacions de les bases acordades quedaran definitivament aprovades. 3. Comunicar aquest expedient i resolució als departaments d'intervenció i tresoreria. I 4. Aquest és un acte de tràmit no qualificat, en conseqüència no susceptible de recurs. Ho explica tu, Maite, el punt, o fa l'Artur? Hola, bona tarda a tothom. Doncs sí, doncs senzillament s'ha fet una petita modificació de tot el que són les bases d'atorgament de subvencions, i l'objectiu principal era, per una banda, un criteri d'agilitzar el tema de pagaments i adaptar-lo a l'exercici econòmic, i per una altra banda doncs treure tot allò que no tingués a veure amb uns criteris completament objectius. Pensem que les subvencions han de ser un complement per tal de que totes les entitats esportives puguin portar a terme la seva activitat, i que els criteris, si han de ser objectius, s'han de basar en el número de participants, en el tipus de categories que porten a terme, campionats, etc. I juntament amb un comitè de gestió d'aquest tipus
d'otorgament, que és la Junta que es cuida tècnicament de donar aquesta valoració, doncs hem fet una mica de perfilar tot allò per tal d'adequar-lo una mica a l'actualitat i millorar-lo en tot allò que ha sigut possible. I bueno, doncs senzillament és això, no té més tema. Ja dic, principalment era adequar-lo a un aspecte econòmic per tal de que tingui una millora tot el que són les entitats esportives, i per una altra banda doncs tenir criteris, com no pot ser d'una altra manera, que siguin criteris objectius que serveixin perquè no es presti amb mals entesos ni que cap entitat tingui una sensació de greuge comparatiu. Crec que amb això està tot dit, però de totes maneres voldria aclarir que Calafell actualment va augmentant el número d'entitats. Les subvencions les hem de mirar de fer amb criteris de repartiment equànim, ponderat, i tot això doncs ens comporta que aquests criteris queden unes bases de subvencions que es puguin aplicar d'una manera objectiva i que no es produeixin cap tipus de repartiments que no es puguin justificar d'una manera clara. Si amb això doncs queda contestat, doncs no, per part meva no voldria aclarir res més. Si alguna pregunta, doncs la contestaré molt de gust. Gràcies. Voleu intervenir? Sí. Javier, no? Maite, com ho podem? Sí, jo volia preguntar precisament el que abans ha comentat el company de Ciutadans. Si traiem aquests criteris d'igualtat, salut, inclusió, etc. Sí, per una banda entenc el que dius, Artur, de que hem de ser equànims i hem de provar de donar subvencions amb indicadors totalment objectius perquè es pugui demostrar bé perquè va en aquest club o en altre, això ho entenc. El que passa és que crec que aquests valors de la salut, de la inclusió, de la igualtat, etc., poden ser també quantificables. Tu pots fer pots donar mig punt més, no sé com va, a un club de bàsquet. En bàsquet hi ha moltes noies, no? Sobretot hi ha més noies que nois ara, ha canviat moltíssim. Però un club que faci una formació sobre igualtat i sobre diversitat o sobre inclusió, fan una formació, o sobre la no violència a l'esport, també és quantificable. O sigui, aquest tipus d'accions per part dels clubs es podrien premiar si s'inclou mig punt a l'avaluació. O sigui, en principi ara heu canviat els criteris perquè sigui com més automàtic, entenc jo, i més tac-tac, i més omplir un Excel i que al final que te sale, no? I ara és el que veig també, que ara es fa en negatiu. O sigui, si el club després el veiem que ha tingut una actitud, el que diu aquí, actituds, el tracte a les persones en desigualtats, de manera inequitativa, en actituds violentes, racistes, xenòfobes, no igualitàries, homòfobes, etc., se'ls hi treu. Ho veig ja més difícil, no? Encara que és molt rarament es donarà això a Calafell a les nostres entitats. És això, Artur? O sigui, en principi em sembla bé si al final veieu que es reparteix d'una manera més justa, però penso que es podria fer un esforç de premiar almenys aquest tipus d'accions per part dels clubs. Gràcies. La CUP? Sí. Home, espera un moment per ser regidor. Sí, nosaltres primer volíem ficar una mica el context abans d'argumentar la nostra posició i el nostre vot envers a aquest punt. Aquestes bases venen, en teoria, del que vosaltres anomeneu participació ciutadana, que és fer un consell, presentar unes bases, digues? Parlem amb mi mateixa. Ah, vale. Unes bases que es van presentar en un procés de participació ciutadana, que per vosaltres és la reservació d'un Consell d'Esports, ara fa tot just un any, en el que en teoria es va desprendre un consens que després també es va acabar d'afiançar amb les comissions informatives i amb la votació en ple d'aquelles bases. Ens trobem amb unes modificacions que, segons vostè, ha dit que són minces, però són unes modificacions que modifiquen totes les bases, perquè aquelles bases es basaven en uns criteris ODS
i amb uns programes que havien de desenvolupar la vida esportiva molt més enllà únicament del que s'entén com a esport, sinó a nivells d'àmbits com la inclusió, com la salut, etc., perquè creiem que està tot interrelacionat. Llavors, d'allò que en teoria havia nascut del que dèieu que és la participació ciutadana, que es vota en ple, ens trobem que dilluns a comissions se'ns presenta aquest punt dient de, bueno, hi ha un canvi de termini del setembre a novembre i ja està, no passa res. No sé si esperàveu que nosaltres no llegíssim les documentacions i a veure qui dia passant l'empeny, a veure de què tal, però no som idiotes. I ja ens llegim les documentacions i venim amb la feina feta als plens per tal de votar en conseqüència en allò. Llavors, no entenem aquesta modificació, que no hi ha gens de consens, és que ni tan sols s'ha parlat, quan fa un any sí que es van aprovar aquestes bases i en teoria sí que hi havia un consens, fins i tot amb les entitats. Tampoc se'ns ha comunicat en cap moment si hi ha hagut entitats que no els agraden aquestes bases i que volen fer esmenes. I potser podríem haver celebrat un consell participatiu d'esports per poder posar-lo sobre la taula i parlar entre totes. No trobar-nos avui en ple amb unes modificacions que s'ha comentat, però és que al final hi ha entitats que poden deixar de percebre 6.000 euros per vacar els seus jugadors i jugadores. És així. El 10% s'ha eliminat que anava en aquest programa. S'ha eliminat, de les bases s'ha eliminat, ja no existeix. A més, amb l'argument de que no hi ha, hi ha manca de criteris i paràmetres objectius per la seva valoració. Vosaltres mateixos, els annexos d'aquestes bases hi havien una documentació en la qual es podia quantificar també de forma qualitativa totes aquestes accions que s'havien de dur a terme durant tot l'any passat, durant tota aquesta temporada. Potser no hi ha hagut la feina des de la regidoria d'esports per tal de fomentar el desenvolupament d'aquests diferents programes. El que no pot ser és que no hem fet res, o almenys a nosaltres no s'han notificat que s'hagi fet res en aquest sentit en quant a aquests programes, i ara els traiem perquè veiem que, clar, que, bueno, que potser no acaben de funcionar. I així funcionem amb tot, amb les bases, aprovem-les, després les modifiquem si no m'acaben d'agradar, però ja ha passat per participació ciutadana prèviament i per tant ja tinc les mans netes i acabo de fer-les de la millor manera que vull. I també l'any passat ens vau dir que totes les entitats i que tots els jugadors a nivell individual també passarien per les bases. I hem vist durant aquest any que no ha estat així, perquè les bases també contemplen premis per guanyar categories a nivell nacional, a nivell internacional, a nivell europeu, etc. Per tant, el que estem una mica fartes és de que se'ns menteixi a la cara i que a sobre haguem de somriure. El que no pot ser és que ens digueu A i que després feu Z, contràriament l'oposat. Més coses que hi ha en les modificacions d'aquestes bases. Vosaltres, a part de que vau dir que portaríeu l'acompanyament i l'assessorament per tal de poder fomentar aquests programes i que ha estat ineficaç i que no ha sortit, ho heu modificat, ho heu canviat per l'obligació, la necessitat de que aquells clubs que vulguin justificar la presència de professionals adquirint grups dins de l'entitat, entrenadors, etc., han d'estar incorporats dins del registre a la ROPEC o han d'estar col·legiats a la COPLEF, que les sigles són difícils. Han presentat la titulació i tindrien prou també, no cal que es col·legiïn, perquè estareu obligant a tots aquells professionals de l'esport que estan treballant en diferents entitats esportives al municipi a que s'hagin de col·legiar o inscriure's en un registre mitjançant taxa quan tampoc és necessari, simplement presentant la titulació. Llavors, creiem realment, i això sí de forma objectiva, que amb aquestes modificacions les bases són pitjors que les que vam aprovar fa un any. I nosaltres hi vam votar a favor. I per tant, aquest cop nosaltres votarem en contra. Sumem més. Bé, doncs nosaltres tampoc acabem d'entendre aquestes modificacions, perquè hi ha algunes coses que grinyolen, no? Tenint en compte, doncs, no fa falta tornar a repetir tot l'històric que ha comentat, doncs, el company de la CUP en relació als consensos i demés, clar, que realment, doncs, suprimiu aquests programes quan se suposa que estem en l'agenda Calafell 2030 és una mica estrany. Si més no, estrany, perquè clar, se suposa que aquests programes específics el que hem de fer és buscar criteris i no al revés. És a dir, com que no em passa pel cap cap criteri, doncs suprimeixo els programes que vaig dir fa un any eren d'interès municipal i que per això a uns els hi donàvem 4.000 euros, a un màxim de 4.000 euros, i a uns altres un
màxim de 6.000 euros. És que estem parlant d'un programa de salut, estem parlant d'un programa d'educació en valors, estem parlant de programa de turisme esportiu sostenible i programa d'igualtat. Vull dir que realment són uns programes estratègics que se suposa que formen part de la idiosincràsia del Calafell 2030, no? I de tots els objectius de desenvolupament sostenibles que hem aplicat al nostre municipi. A banda de tot això, doncs, bueno, modifiquem el fet de que el secretari no fa falta o la secretaria no fa falta que sigui del Departament d'Esports, clar, perquè al final, com que estem externalitzat tot el Departament d'Esports, al final no queda ningú ja directament a Esports i potser el posarem a CEMSA, llavors, clar, al final agafem i diem que no fa falta que sigui ni tan sols del propi departament. Després, el tècnic d'Esports brilla per su absència, evidentment, hem de posar una persona tècnica de qualitat de vida que valori que hi ha que els programes no existeixen, els programes que sí que donen aquesta qualitat de vida. Afegim un assessor extern, clar, per així poder continuar amb aquesta empresa que ens porta i ens gestiona la UMEC, se suposa. És a dir, que hi ha diferents modificacions, en resum, que són una mica estranyes i que no consten o no compten amb aquest consens que se suposava que hi havia en les anteriors. I per tot plegat, nosaltres tampoc votarem a favor. Gràcies. Ciutadans. Bueno, pues por poner más cosas en contexto, porque lo ha explicado muy bien el compañero de la CUP, esto viene de algo que ustedes hicieron, y cuando ustedes hacen algo entiendo que ya tiene que haber un trabajo previo y unas líneas de actuación, porque lo presentan y lo defienden, y así lo hicieron y así votamos todos a favor y se presentó en los consejos de deporte, y pues parece que todo lo que tenían que hacer pues no lo han hecho y quiero recordar que es la regiduría que más cargo económico tiene. Entre cargos, empresa que trabaja para la regiduría, etcétera, etcétera, porque hay un regidor, hay una comisionada, cargo de confianza, otra empresa que trabaja, y resulta que se nos presenta un plan o unas bases donde se ponen una serie de valores. El señor Peña dice que se ha modificado nada, cuatro cositas. Hay 10 artículos, y de los 10 artículos, en cada artículo hay en alguno que se ha modificado hasta 5 puntos, o sea que nada, poquita cosa. De las bases que nos presentaron el año pasado, modifican ustedes, pues, porque no echen los deberes, o porque igual hay que hacer bases, y es lo que empiezo yo a sospechar también, hay que hacer bases para ir ajustándolas, depende a cómo y a quién, para cumplir depende con qué compromisos, porque parece eso, ¿eh? Yo no digo que sea, pero lo parece. Y luego, y lo he comentado antes, porque además eso hago que yo, que he hecho deporte toda mi vida, pues entiendo como el deporte una parte más la educación, y por eso voté también a favor y entendí que se iba a trabajar, y que como ustedes lo publicitaron con la fuerza que lo publicitaron, y además creo que es importante, porque en todos los aspectos se educa en el colegio, en la familia y en el deporte, pues lógicamente es una parte más donde además en estas edades en que la juventud y los niños pues empiezan su actividad deportiva, pues creo que es más importante pues educar eso en valores, en igualdad, en inclusión, en programas de salud, y luego estamos presumiendo de que somos Calafell Turismo Sostenible, o sea, perdón, sí, un municipio deportivo y sostenible, y lo quitan ustedes de las valoraciones. Y seguramente no por culpa de los clubs, sino porque no les han presentado ustedes pues herramientas de trabajo, de valoración, o lo han dejado ustedes aparcado. Se modifican los miembros del órgano colegiado. Ustedes aquí están quitando esta serie de valores, pero el año pasado amenazaban, incluso con algunos clubs tuvieron enfrentamientos personales y con cargas destempladas, porque se expresaban libremente con mayor o menor fortuna en los medios de comunicación, y resulta que quitan ustedes la educación en valores cuando no estés quitando las subvenciones y echado aquí post de históricos de Calafell, porque se expresaron libremente la directiva, ya digo, con mayor o menor acierto o con mayor o menor razón, pero en un estado de derecho que alguien se le coarten sus libertades, pero bueno, ya lo vemos. Ustedes quitan puntos importantes, lógicamente nosotros vamos a votar en contra, pero por el contexto de cómo se ha presentado, de lo que se está haciendo y cómo vemos también que evoluciona, y sobre todo porque, hombre, que no hagan los deberes
la regiduría que más aporte económico tiene, como lo repito porque es algo que, como al final, el dinero no es ni del señor Peña, ni del alcalde, ni de ninguno de nosotros, sino de todos los vecinos de Calafell, pues que lo sepan. Es la regiduría que tiene un regidor, un cargo de confianza, una comisionada y una empresa que nos cuesta mucho dinero a todos los vecinos de Calafell. Entonces, pues simplemente votamos en contra porque creo que no se ha hecho el trabajo y cuando no se hace el trabajo, pues no hay excusas. Y ja està. Esquerra Republicana. Bé, molt bones. Nosaltres també amb la línia del que han parlat els companys. La sorpresa va ser també dilluns en la mateixa línia. Doncs vam veure que només, segons l'Artur ens comentava, que només era un canvi de calendarització per facilitar que totes les entitats esportives, doncs, amb el seu calendari anual de setembre-juny, els hi fos més fàcil rebre la subvenció. Però al veure l'articulat, doncs, del redactat de la subvenció, hem vist tot el contrari, tot el que han anat comentant els companys, que hi ha moltes coses, doncs, que han canviat d'un any per l'altre. No és que Esquerra no vulgui subvencions esportives, nosaltres ho hem dit, sempre defensem l'esport, la salut, entenem que l'Ajuntament sempre porta molts anys donant quantitats d'euros a totes les entitats i nosaltres la nostra impressió és que s'ha de continuar fent, però la manera i redactat d'aquest àmbit, doncs no estem a favor. A més, ens agradaria afegir que, perquè el regidor l'Artur ho ha comentat, que diu igualtat entre entitats, i aquí nosaltres, doncs, encara ho veiem més en contra. Veiem que hi ha moments que l'Ajuntament, doncs, assalta aquest pla de subvencions i es dona, doncs, una quantitat, ja sigui amb un esportista puntual o amb una entitat puntual. Llavors creiem que si es fa un redactat per subvencionar a totes les entitats esportives, o totes anem per aquest redactat o totes anem per un altre, però hem d'intentar que totes realment juguin amb les mateixes cartes. Partit Socialista. Bueno, jo agraeixo molt a tots els grups de l'oposició que s'hagin mirat el tema de les bases de subvencions. Veig que ho han mirat molt a fons, però torno a dir el mateix que he dit fa una estona. O sigui, la idea nostra sempre com a regidoria d'esports és facilitar les subvencions a les entitats esportives. Torno a dir, facilitar és tenir un criteri on el repartiment es faci d'una manera discrecional, una manera objectiva. Si resulta que tenim un club que té més participants, doncs tindrà més diners. Si resulta que aquests participants són de Calafell, doncs tindrà una millor retribució, com no pot ser d'una altra manera. Però, no sé, penso que hem començat ja la campanya preelectoral massa d'hora, perquè aquest tema, veig que m'han entrat... Si em perdoneu, ho dic principalment perquè, per exemple, vostè, el senyor Kilian, em comenta el tema de que hi ha un punt de que els monitors col·legiats, sí, hi ha una sèrie de modificacions, el que passa que no entrarem al detall de totes les modificacions. En aquesta que vostè comenta, és normal que els clubs que contractin monitors en formació tinguin un major cost i, per tant, aquest cost es reflexa en aquell import que justifiquen en la seva despesa com a entitat i, per tant, tenen més subvenció. Si això no és equànim, ponderat i just, no sé, crec que jo puc respectar la seva lectura de tots vostès, però no sé, respecto la seva lectura però no la comparteixo en absolut, perquè puc defensar una posició de que estem fent uns criteris objectius i uns criteris d'agilitzar al màxim aquestes subvencions. Respecte allò que se comenta de subvencions ordinàries o extraordinàries, sempre s'han produït. Si nosaltres hem de donar suport a un determinat esdeveniment, com pot ser un campionat d'Europa del hockey, un club que juga a un nivell extraordinari, un senyor que va en moto i que resulta que ara farà dos campionats d'Europa o del món, en aquest cas dos futurs gran premis del món, escolti'm, és que és normal que siguin subvencions extraordinàries, però es fan amb llum
i taquígrafs, amb òrgans de valoració, amb exposició, amb comunicació i amb transparència. Ho dic perquè a mi em fa gràcia que vostès donen a entendre sempre que aquí s'estan fent un repartiment dels diners públics d'una manera discrecional. Precisament la regidoria d'esport actualment s'estan queixant de que hi ha, de que és molt, molt complicat internament, però jo els hi explico. És que nosaltres tenim un òrgan de valoració extern del tema de les subvencions. Jo no tinc un calaix on decideixo a qui li donaré uns diners. Tenim uns criteris objectius i amb aquests criteris un òrgan de valoració completament extern que reparteix aquestes quantitats de manera equànim, ponderada i justa. Respecte a aquest tema que sempre comenta el senyor de Ciutadans, sempre ens està comentant, el senyor Tejedor ens comenta sempre que la regidoria d'esport té un cost, que té, escolti'm, la regidoria d'esport té una inversió important, reconeguda, posada i dotada en un pressupost, perquè ens ho creiem, aquest equip de govern aposta per l'esport i, escolti'm, nosaltres som una referència a nivell de l'esport. Si jo li parlo del número de practicants que tenim en una escola de futbol base, digui'm al voltant en Catalunya quantes escoles d'aquest tipus tenim amb 500 nanos que s'estan entrenant en futbol. Però vostè s'estima més entrar en l'anècdota de que estem coartant la llibertat d'expressió de les entitats. Escolti'm, jo no recordo que ningú d'aquest equip de govern li hagi dit a ningú que no pot expressar-se lliurement, només faltaria. El que sí que diem i posem en aquestes bases és que tots aquells comportaments que surtin d'allò que és l'ètica, la normalitat i la decència, doncs comptaran a nivell de que no tindran una retribució. Això és una penalització. Però escolti'm, és que això, la llei catalana de l'esport, la llei catalana de l'esport és la primera que ho posa d'una manera clara. Per què? Perquè hem de promocionar l'esport com a salut, com a ètica, com a valors, i són els que nosaltres mirem de defensar. Si vostès tenen un altre pensament, una altra teoria, ja torno a dir, ho respecto, però no ho comparteixo en absolut, m'han de perdonar, però és que em fan una mena de lectura que, bueno, jo he participat amb la tècnica d'esport, he participat amb la resta de gent que ens hem assegut i hem estat treballant tot això, i els asseguro que no hem trobat tots aquests mons tan foscos que vostès volen descriure. Al contrari, torno a dir, el criteri, i amb això acabo, és ser objectius, és ser àgils i ser ponderats. Vol dir repartir els diners en funció del club que tenim davant i d'una sèrie de valoracions que deixem ben clares, així de clar. Només això, si voleu fer comentar alguna cosa més, estic a la vostra disposició. Gràcies. Voleu fer un altre torn d'intervenció? Sí? A veure, Maite. Bueno, yo lo que voy a hacer es una propuesta, si os parece bien, y si no, pues tampoco pasa nada, de dejar estas bases encima de la mesa, porque es que a las anteriores, que como dicen pues el resto de personas, pues hubo un consenso, por lo visto en este no hay tal consenso, recogerlo, las opiniones de los compañeros de plenario, y bueno, y darle un poco una oportunidad de vida a aquellas bases, porque aquellas bases salieron unas fechas de que a los clubes pues no han tenido tiempo de probarlas, ni siquiera. Los clubes presentaron sus solicitudes en función de las bases que ya existían antes de las del 2021. O sea, esas bases no han tenido realmente una vida útil, por así decirlo, las bases anteriores. Y ahora pues se reforman, ya digo, la reforma sí que hay novedades, pero ciertamente se han suprimido unos supuestos que iban dirigidos pues a adecuarlas a los objetivos de la Agenda 2030, que creo que a todos nos parecían buenos ideales. Personalmente no creo que fuesen unos criterios subjetivos, no, todo lo contrario, eran totalmente objetivos y evaluables. Y yo lo que propongo es que, si realmente lo que se quiere es que en la convocatoria correspondiente a este año 2022 salga ya, realmente es más fácil aprobar la convocatoria en una Junta de Gobierno, salen, darle a estas, a las pasadas, a las que se quieren modificar, una vida útil, aunque sea de un año realmente, para probar cómo funcionan.
Y bueno, creo que así estaríamos todos un poco contentos porque acogeríamos pues las opiniones de los que de los grupos aquí que participan, ¿no?, en este plenario. Esa es mi propuesta. Esa es mi propuesta para estar un poco todos un poco de acuerdo y lograr que el consenso sea el mismo que se logró pues hace un año, ¿no? El consenso no solamente de los grupos políticos, sino incluso también de las entidades deportivas de este municipio. Vale. ¿Cómo podem? Sí, només dic que estic d'acord amb Maite i em sembla molt bé la seva proposta. Juan. Pues yo también decir que estoy completamente de acuerdo con Maite y que me acojo su propuesta. La CUP. Bé, doncs sembla que sí que serà veritat i que s'apropa la campanya perquè hi ha divergències al govern. Sembla. Nosaltres, per reprendre la part d'abans, perquè vull dir, hi ha hagut aspectes molt concrets i preguntes molt concretes que vostè té la gran capacitat d'oratòria per poder estar parlant durant 8 minuts i no respondre a cap d'elles. Perquè a més, el tema de ponderació no s'ha modificat. No hi ha hagut cap modificació. Per tant, per ser més àgil, en què? Si no és la de les parts que s'han modificat dintre de les bases. El que sí que podem veure que sí que és quantificable i en comptes d'altres coses que sí que s'eliminen per subjectives, per ficar un exemple, l'article número 3 s'elimina per subjectiu que la finalitat, no, d'aquestes bases hi hagi l'esforç, la motivació, la constància, la disciplina, el sacrifici, el treball en equip com a factor per aconseguir l'èxit, la promoció del joc net, el fair play, l'educació en valors, actituds i hàbits positius. Tot això és molt subjectiu i no es pot quantificar, però en canvi la projecció exterior del municipi a través de l'esport, que és una de les esmenes d'incorporació, doncs això sí que és quantificable fàcilment amb un impacte, no, a nivell econòmic, a nivell de comunicació, sí. Potser és que no tenim gaire en compte quins indicadors i quines formes hi han d'avaluar en altres espais que són més qualitatius i no quantitatius, és a dir, que no es refereixen a xifres econòmiques. Potser el problema és aquest, que no sabem avaluar espais que són a nivell qualitatiu, que normalment venen més de la mà de l'aspecte social, que potser queda molt lluny del que està passant a esports. I com no, també s'incorpora a l'organització d'esdeveniments esportius com a finalitat de les mateixes bases. Quan jo parlava dels professionals de l'esport, senyor Penya, jo li deia que la titulació i era prou per comprovar la professionalitat d'aquella persona, que no és necessari que s'hagi de col·legiar ni que s'hagi d'inscriure en un registre, que s'ha de professionalitzar el sector, estic de totes, encara que des de que es va implementar la llei catalana de l'esport, ajuts a les entitats per a poder afavorir la formació dels seus entrenadors, entrenadores i gent que està a l'equip tècnic, poca. Que això també s'ha de dir. Llavors també des dels ajuntaments per facilitar, no els hi fiquem més impediments i que a més s'hagin de registrar o col·legiar si ja tenen aquesta titulació, que ja és prou difícil d'aconseguir. I el tema d'encendre el ventilador i a veure què passa. Vostè diu, no, subvenció extraordinària, hi ha un òrgan que és extern aquí, a vostè, però a l'administració no és extern. I quan és extraordinari, òrgan cap, i mitjà de fiscalització encara no l'hem vist. A part d'un concret que poden passejar la copa i llavors ho podem veure, tangible, però de l'altre no tenim, no? S'ha fet a posteriori de la consecució, com amb l'altre que no podem preveure fins que ja tinguem l'informe, però és que tot això ja està recollit dins de les bases. Si guanyes un campionat europeu, si guanyes un campionat mundial, tot això ja ho tenim recollit. I el tema és el que us portem dient des del primer dia, que el que no pot ser és que a unes persones se'ls faci ad hoc i a d'altres hagin de passar per les bases, quan a més les bases ja ho normativitzen, ja està incorporat dintre de les mateixes bases aquestes circumstàncies. Diu, no, és que és una circumstància extraordinària i per tant s'ha de fer una subvenció extraordinària, ho entendríem, però és que és una situació ordinària perquè la base ja està contemplada a les bases. Per tant, no ho entenem, i potser, si hi hagués hagut un debat sincer, potser podríem arribar a entendre'ns els uns als altres i poder arribar a un consens com va passar fa un any, però el que no pot ser és passar-ho per sobre taula i a veure si cola, i ara veiem que no cola ni entre els mateixos membres de govern. Doncs, sisplau, retirin les modificacions, perquè això no enlenteix res, i si no, només modifiquem el tema del calendari, si vol. Només el punt del calendari el podem ficar com a modificació, si és per un tema d'agilitat, i la resta que es quedi fora del document. Sumem més.
Sí, bueno, nosaltres tornar a replicar que evidentment no donarem suport a aquesta proposta de modificació que es porta a votació, perquè fonamentalment, a banda de tot el que hem comentat en la primera intervenció, entenem que eliminar aquests programes que formen part de l'Agenda 2030, que fins i tot doncs, tenim un logo i ens hem gastat els diners que cal a fer el 2030, i tot està, vam aprovar no fa pas gaire el pla de Calafell 2030, i que ara precisament el que té alguna cosa a veure més enllà del que són les bases pures i dures de federació, d'homes, dones i de més, se suprimeixi, doncs no té raó de ser. Per tot, nosaltres també estaríem a favor a la proposta que ha fet, no oblidem, la presidenta de la Comissió Informativa de Promoció Esportiva, vull dir que no, que és alguien, de deixar damunt la taula aquesta proposta de modificació de subvencions de les bases, naturalment. Gràcies. Molt bé, ciutadans. Bueno, pues nada. Yo antes cuando el señor Peña tiene ahí la habilidad de cambiar o torticear los argumentos que hacemos los demás. Entonces yo cuando hablaba de que, y ya dije que depende, que podía no estar ni de acuerdo ni en las formas ni en el fondo, ahí no entraba, pero quiero decir que a una entidad o a una directiva se actuó, y usted argumentaba que era en defensa de precisamente los valores que suprimen, que es la educación en valores y los valores del deporte, ¿no? Entonces no entendemos, por un lado, que se haga esas actuaciones, y por otro, que quieran suprimir precisamente esos valores. Simplemente quería dejar eso claro, y que el tema económico al que usted llama anécdota, pues nos cuesta muchos miles a los vecinos de Calafell. Y luego, pues los clubs, pues muchos clubs se crean, se forman, se van desarrollando, y lógicamente las instituciones estamos para eso, para favorecer que crezcan y para favorecer que los jóvenes pues se eduquen precisamente en esos valores que ustedes no han sabido dotar de contenido para que se puedan valorar. Entonces, bueno, en la línea de lo que se está comentando, si se quiere poner a debate, que se queden en, o a votación, o como se quiera decidir, que queden encima de la mesa, pues nosotros estaríamos también de acuerdo, porque también dará lugar a trabajarlo y a consensuarlas, y nada más. Esquerra Republicana. Bé, molt. Nosaltres doncs estaríem molt d'acord amb el que ha comentat la Maite, de deixar-ho sobre la taula i acabar-ho de consensuar, i també a la vegada dir doncs que estaríem d'acord en que només es canviés el tema del timing, la resta doncs tornar a donar-li una volta, però sobretot el que quedaria palès és que l'important és que al final les subvencions arribin a les entitats, que al final són les beneficiàries dels euros. Això sí, nosaltres no volem pas posar per a les rodes de les subvencions, però volíem deixar clarament el nostre posicionament. Sí, deixeu-me intervenir, perquè A veure, això que acabes de dir, Òscar, estic completament d'acord. O sigui, s'ha d'agilitzar el tema de pagaments a les entitats, perquè quan començarà la temporada hauran de pagar arbitratges, hauran de pagar tot el que són fitxes federatives, tindran unes despeses. Aleshores, el que em sembla una mica, si em perdoneu, contrasentit, és que per una banda estem parlant d'agilitat i per una altra banda entrem en un espai com esotèric. O sigui, aquí aquest senyor m'està dient que estem suprimint valors, senyor Tejedor, nosaltres com hem de suprimir valors de l'esport? Que no veu que és un absurd? Nosaltres sempre... No, però si em permet... Deixa'm intervenir. Acabo amb això. És que nosaltres el tema de valors ho hem tret per agilitzar aquest tema. Per agilitzar, què vol dir? Que tot això no puntua, no perquè no creiem en els valors. No és perquè no creiem en els valors, senzillament és perquè no ens hem de puntuar una cosa que en un moment donat algú pugui dir que apliquem discrecionalment. Però bueno, si em permets, no s'ho convencerà, si em permets, segur. A veure, si em sí, permets, deixeu-me intervenir, perquè la culpa de que aquest punt estigui aquí és meva. Per tant, ja us ho avanço, que vaig preguntar fa uns dies com estava el tema de les subvencions d'esports, perquè em preocupava que no se'ns tirés el temps a sobre, i vaig dir que traiessin ja la convocatòria. Aprofitant que s'havien fet la modificació de les bases l'any passat i tot això, val? La meva sorpresa va ser que s'havia treballat una modificació de les bases a nivell tècnic,
a nivell tècnic. I els tècnics que ho han preparat ni són externs ni són desconeguts. I crec que està fora de dubte la seva honorabilitat a nivell de programes socials, de programes sostenibles, tot això que esteu dient que s'ha suprimit, i que és cert, s'ha suprimit d'aquestes bases, perquè l'any passat, a la convocatòria que hi va haver, no hi va haver ni un euro que es va destinar a aquests projectes, perquè ningú va presentar cap projecte d'aquests. Val? Això... Bueno, no hubo tiempo y tampoco, a ver, las entidades no están para tirar cohetes, y esa es la realidad de las entidades, por desgracia. Entonces, el tema es ese, que estaba el plantejament de la modificació que s'ha fet de les bases és a nivell tècnic, val? A nivell tècnic. I s'ha fet per aquest motiu, perquè l'any passat en aquesta valoració es va fer un òrgan nou, que no havien tingut cap experiència abans de valoració de subvencions, era el primer cop que es creava aquell òrgan amb les persones que el van formar, i ells han sigut els que han proposat de treure això. Vull dir, això deixem-ho clar. Val? Llavors, si no, és que si jo t'estic parlant que t'estic dient que la culpa de que estiguin les bases aquí és meva, i assumeixo la culpa, però ja dic, la proposta que hi ha hagut és completament tècnica, completament tècnica. I precisament vaig preguntar això perquè jo el que vull és que les subvencions vagin ràpid, vale? I com que vull que vagin ràpid, doncs imagina't la gràcia que em va fer a mi quan em van dir que hi havia una modificació de bases que ara s'ha d'exposar al públic i s'ha de retrasar la convocatòria i s'ha de portar de nou a publicar, i bueno, imagina't la gràcia que em fa, cap ni una. Per tant, jo vaig dir, escolta, si la teniu preparada i la podem treure en paral·lel a la convocatòria, ho traiem, si la teniu a punt. A mi les explicacions que m'han donat és que han tret aquests programes perquè l'any passat a les subvencions que es van donar no hi havia cap proposta al respecte, i per tant no es van donar 0 euros, vull dir que podem fer tota la literatura que vulgueu, però la realitat és que es van donar 0 euros. Llavors, què podem fer? Bueno, doncs la proposta que feu la Maite a mi em sembla perfecta, perquè al final el que es tracta és de donar les subvencions ja, i de treure les convocatòries ja. Per tant, quantes menys bases hàgim de tocar, millor. Però deixeu-me aclarir que la proposta que hi havia sobre la taula era per simplificar el fet de els criteris de valoració, perquè això és el que es va trobar a l'òrgan que va fer les valoracions l'any passat. Doncs es va trobar amb que era nou, amb que tenia unes bases complicades, va costar moltíssim que sortissin doncs totes les valoracions i totes les puntuacions, i ha sigut un calvari, la veritat. I llavors, doncs, bueno, doncs aquesta vegada vam proposar de modificar les bases. Escolta, jo per mi, si no les hem de modificar, molt millor, perfecte. Si no han presentat cap projecte, com ha anat més lent l'autorització? Si no hi ha hagut cap... Bueno, perquè hi ha altres coses que també doncs influeixen, i com que les bases no les havien fet a l'òrgan de valoració, doncs ara sí que han fet unes bases, han fet unes propostes de modificacions d'aquestes bases per adaptar-lo una mica als criteris que ells van aplicar a la convocatòria passada, que no només les modificacions van en aquesta línia que he dit, n'hi han més, però van adaptar-se ells als criteris que han aplicat a la convocatòria passada. Llavors, què pot passar? Doncs res, que ens trobem ara a la convocatòria, que tinguem la mateixa problemàtica, que trigarem una mica més, no passa res, però al final l'adaptació que es pretén aquí és de la pròpia gent que ha format part d'aquest òrgan de valoració, i això deixeu-m'ho dir així de clar, perquè és així. Vull dir, jo veieu que ho dic sense embuts, perquè és així. Jo he parlat amb les persones que han fet aquestes propostes i m'ho han explicat tal qual, tal com raja. Llavors, deixeu-me dir així, perquè és que és així. Val? Llavors, bueno, doncs a mi em sembla bé, vull dir, a mi em sembla bé que deixem les bases tal com està, perquè anirem més ràpid, farem la convocatòria i ja està. I qui vulgui presentar projectes, que els presenti, i qui no vulgui presentar projectes, perquè no el presenti, ja està. Però la proposta que hi ha hagut és a nivell tècnic i per simplificar els criteris de quan s'han trobat després a la mesa, doncs, que han hagut de fer la resolució, d'acord? Per tant, si us sembla, deixem aquest punt sobre la taula, i llavors el dilluns ja podem convocar
la convocatòria de subvencions amb les bases aprovades que ja tenim ara, però podem fer la convocatòria ja el dilluns en Junta de Govern, d'acord? Doncs passem al punt 12, que és donar compte de la informació subministrada sobre el compliment de les previsions establertes en aquest article, sobre el nombre de llocs de treball reservats a personal eventual del segon trimestre. Aquí s'ha disminuït un càrrec, ja ho veieu. El punt 13 és donar compte de les resolucions dictades des del darrer ple de la corporació, dels números 2.621 al 3.944 de l'any 2022. El punt 14 és donar compte de les actes de Junta de Govern local, de les números 19 a la 23 de l'any 2022. I el punt 15 són pregs i preguntes. Teniu alguna intervenció, Javier? No? Maite? En Comú Podem? UAM? A CUP? Sí, perdó. Nosaltres volíem parlar... Bueno, al final són dos pregs només. Bueno, dues preguntes, vaja. Una seria en quant a... ho vam preguntar a comissions informatives, però com no hi era l'alcalde, doncs ens van dir que ho preguntéssim en ple. Continuem celebrant les comissions informatives de forma telemàtica per una situació de força major, i una mica la pregunta era quina era aquesta força major, perquè se'ns va dir a comissions informatives que hi havia hagut un consens dels grups municipals en continuar realitzant-les de forma telemàtica. L'únic cop que es va preguntar, nosaltres com a mínim vam dir que no volia fer les telemàtiques. Llavors, consens no haver-hi i votació al respecte tampoc. I si entenem també que si volem continuar les fent de forma telemàtica, potser hauríem de modificar el ROM. I per no continuar fent coses de forma una mica la lleugera, sense tenir en compte les normes que ens donem nosaltres mateixos a nivell local. I d'altra banda, que ja vam preguntar el mes passat pel tema de la pirotècnia i que també vam parlar en comissions informatives i vam demanar quin era l'últim document en el qual s'estava treballant amb les entitats o de forma interna per tal d'acabar de reglamentar, no? Que al final és una cosa que ja ve de lluny, que ve d'aquelles assignatures que van haver-hi fa ja dos anys, potser, i que després va parlar un Consell de Participació Ciutadana, i etc. I se'ns va remetre un document de fa dos anys que estava al Decidim. Quan vam preguntar explícitament per quin és el darrer document que es parlava sobre aquest tema. No ha estat sorpresa, perquè ja ho sabíem abans de comissions, però ja ha signat el decret 1408 de març amb un esborrany de l'ordenança de pirotècnia, i no s'ha notificat a ningú dels càrrecs electes. En cap comissió ni s'ha parlat, ni s'ha esbossat, ni res de res. I al final és una ordenança que limita i delimita espais on poder fer ús de la pirotècnia. A més, dos d'aquests espais estan al costat d'un espai de gossos, que és, sí, està publicat, al costat de dos espais de gossos, amb la única categoria de coets que es pot tirar, que és la més petita, que són aquelles bombetes, i a més sense excepcions en aquesta ordenança a nivell de cultura. Llavors, no entenem. O sigui, no entenem, primer, que preguntem explícitament per una cosa i se'ns remeti un document de fa dos anys, quan fa dos mesos la mateixa tinenta d'alcalde ho va signar en decret d'alcaldia, que entenem que es van delegar competències durant aquells dies per fer el decret d'alcaldia, però no hem vist la delegació al març. O sigui que no sabem tampoc la viabilitat del mateix, tampoc hem vist la publicació al tauler. Llavors no entenem. No entenem que preguntem per una cosa, se'ns diguin mitges veritats i que a més després ens acabem trobant que hi ha un esborrany d'ordenança signat i publicat als nostres decrets. Llavors, tornem a dir-ho, creiem que és un espai importantíssim per parlar-ho entre totes, perquè hi hagi processos de participació ciutadana reals per tal de prendre decisions de forma consulta, tant en els espais com en quin producte les poden llançar i on, i quin paper té la cultura popular en tot això. Perquè més enllà de dir-nos que la Generalitat està fent, nosaltres què volem fer, què volem nosaltres a Calafell? Nosaltres estem molt d'acord en que
en què tota la pirotècnia que sigui a nivell sonora baixi, fins i tot a espais que siguin d'espai zero, de zero tolerància, com de fet també fem amb establiments, no? Hi ha establiments en els que tenim zones en les que poden ser-hi, zones en les que no poden ser-hi, i zones de punt intermig. El que sí que creiem és que la cultura popular en aquest cas s'ha de blindar i acompanyar-ho, perquè a més en aquesta ordenança ho esmena, però d'una forma una mica només dibuixada, perquè també entenem que és un esborrany, que hi hagi espais de respirabilitats durant els moments en els que hi hagi, per exemple, correfocs o actuacions a nivell sonor dins del paraigües de festes majors, i hi hagi respirs dintre del municipi que l'Ajuntament adequi perquè aquelles persones, ja sigui per TEA, ja sigui per altres trastorns, doncs pugui tenir un espai de respir, com aquelles persones que es puguin o que s'hagin de desplaçar amb els seus animals domèstics, doncs també puguin tenir aquest espai de respir a fora de l'espai o del circuit del correfoc. Creiem que això és important perquè també de la part ha d'anar tot un protocol d'informació en els carrers, en els habitatges, amb un temps suficientment previ perquè tothom es pugui adequar, ja sigui per contencions internes dins del mateix habitatge, per poder fer-ho de la forma més segura per ells, i també perquè sigui segur per les persones, vaja. Llavors, nosaltres també enteníem que tot el que són celebracions fortuïtes i de forma privada, com per exemple celebracions de consecucions de campionats, etc., primer de tot que haurien de tenir sempre autorització, i després que haurien de ser no acústiques. Nosaltres ho pensem tot això. El tema és que ens hagués agradat poder parlar d'això en un espai sincer i de debat constructiu per tal de generar consensos, i no expressar-ho a partir d'haver trobat això rascant entre els 3.000 decrets que tenim mensuals. Llavors, doncs, tenim la sensació de que el tema de govern obert, participació i transparència, doncs, deixa una mica que desitjar. Ens encantaria que tinguéssim una resposta que ens faci canviar de parer, eh? Ens encantaria poder-la escoltar ara. Sumem més. Acabat. No, només recordar-vos que l'Associació de Veïns, no, de Sant Miquel ens ha enviat a tots els portaveus, si més no sé si a tots els regidors, però ens ha enviat que han entrat per instància un seguit de preguntes, llavors, bueno, perquè els hi pugueu respondre ara quan feu les respostes. I la resta, bueno, mira, no hi havia d'allò, però sí que més que res perquè ha quedat penjat abans i era només per comentar, manifestar i que quedi gravat que quan hem fet al·lusió al buidatge de capítol 1 vinculat al tema d'Ajuntament CEMSA, hem replicat la frase que segur que està gravada en el ple que correspon de l'alcalde, que precisament va dir això. Llavors, només era perquè quedés constància que hem aprofitat, doncs, les seves paraules per fer-les nostres. Senzillament això que en el seu moment ells va dir. I una última reflexió: si tenim un regidor d'esports, tenim una presidenta de comissió informativa de promoció esportiva, tenim un alcalde, evidentment, però a banda d'això tenim una empresa que se n'encarrega de l'oficina municipal d'esports, que haguem d'arribar a un ple i ningú s'hagi revisat aquestes modificacions i que anem a cegues amb una proposta d'un personal tècnic, que molt bé, però que li donem la culpa al personal tècnic d'aquestes modificacions perquè hem arribat aquí i no sabem com sortir-nos-en, bueno, deixa molt que desitjar. Res més. Ciutadans. Bueno, nada, yo era un poco también, estoy de acuerdo con las dos apreciaciones que acaba de hacer Sandra y el tema de San Miguel, si necesitaran el espacio de Ciudadanos para leer la carta y hacer las contestaciones, pues lo tienen también. Y esa segunda apreciación, pues completamente de acuerdo también. Nada más. Esquerra Republicana. Hola, bona tarda a tothom. Bé,
La pregunta que volia fer la podria haver fet a Línia Verda, que ja de fet ho hem fet en dues o tres ocasions, però com que no se'ns ha respost, ho faig aquí, val? Els camions que passen a regar els carrers, quan un carrer és de plataforma única, o sigui que no hi ha aceres ni bordillos, doncs ho rega tot i bueno, està molt bé. Però quan hi ha aceres, el camió només rega el que és per on passen els cotxes, els vehicles. Els vehicles no sé si els interessa molt que reguin allò i desinfectin, no ho sé, però a les persones sí que ens interessa que ens netegin i desinfectin les aceres, que no ho fan, que és on hi ha tota la porqueria i allà queda, que per molt que passi el bufador el que són excrements i, bueno, i altres coses, no ho treu. O sigui que agrairia que quan reguessin també es fes tot el que són les aceres i sobretot i raconets, val? Després també voldria dir que ens han comentat que a les obres que han a l'accés a la Ciutadella, les luminàries que hi han perquè es vegi que estan en obres, que moltes vegades no funciona, que suposo que deuen ser les piles que s'acaben, no sé com funciona això, però que si podeu avisar a l'empresa que porta les obres de que ho arreglin. I per acabar, el tema del burladero que hi ha a la platja de les brosses, que l'any passat ja vam tindre problemes amb les famoses rates, ens vau dir que deixaríeu passar l'estiu, que ho trauríeu. Després ens vau dir que esperàveu lo del camió per poder fer la recollida. Després no fa gaire ens vau dir que el juny, i ara ja estem acabant el juny i volia saber si realment això es trauria aquest estiu o tornaríem a tindre les ratetes per allà donant voltes a tot el dia allà donant voltes. Només això. Gràcies. Bé, ens fan des dels firaires que munten a l'estany ens han donat, que us diguem, les gràcies per part de l'Ajuntament per haver-se reunit amb ells i per que els hagueu autoritzat finalment aquest estiu a poder muntar un any més, que ja en seran 25 o 26. Però també nosaltres volem recordar que, doncs, igual que aquest any s'ha hagut de fer per autorització i hem anat una mica tard, doncs intentar que de cada any que ve hi hagi una previsió. També m'agradaria comentar, que ho vam comentar l'any passat, els serveis d'estiu, em refereixo a el que és els tendals i les hamaques, doncs la gent doncs ens reivindica que només es permet el pagament en efectiu i doncs que això s'hauria d'intentar fer via targeta també o pagaments més actuals, i a veure si es podria treballar en aquesta línia. I per últim, doncs, m'agradaria comentar un altre cop el pla de mobilitat. Sé que serà el tercer ple que parli del mateix, però els veïns doncs així em fan arribar les seves queixes i segueixo jo insistint aquí. Segons ens comenten, doncs, des de l'Ajuntament encara no s'ha convocat una reunió, i bé, doncs ens agradaria que es produís aquesta reunió i doncs a veure si aquest pla, doncs estem veient voreres, passos de zebra pintats on no toca, estem veient doncs una falta de pintades de càrrega i descàrrega a la plaça, doncs hi ha cosetes que creiem que s'han de millorar i creiem que els veïns doncs segurament aportaran camps de visió diferents, no només els que té l'actual equip de govern. Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem. Aaron, doncs. Bé, el tema, com has dit Helena, el tema del camió, que és la cuba, que es diu la cuba, evidentment neteja plataforma única, és bàsicament on és més efectiu. De fet, es reserva per molts d'aquests llocs, com per exemple el Poble, que ara és plataforma única, i jo crec que és el carrer del futur, la plataforma única, amb prioritat invertida. Però sí que és veritat que on no n'hi ha vorera, evidentment no rega, no pot aixecar la manguera perquè se'l picaria a tothom i a les entrades dels pisos, llavors el que es fa allà es passa amb hidronetejadora o amb aigua batre. El que pots veure és que hi ha les màquines noves que tenen neteja viària, tenen una manguera que surt del cap salt, llavors allà quan hi ha alguna cosa
el mixte o el bufador, si hi ha alguna cosa com la que comentes, doncs pot agafar aquella manguera i netejar amb la hidronetejadora. Evidentment sempre pot quedar alguna cosa, però la cuba està pensada per això, per fer metres a carrers en plataforma única. Ara bé, també passa, si queda càrrega, doncs aprofita i passa pels carrers colindants, que bàsicament és el que t'he dit, és l'illa de Vianants i després al poble, tot i que també passa per més llocs, però no està pensada per fer voreres, perquè el que faria és que entraria l'aigua als portals, llavors no està pensada per aquest tipus de feina. Per això estan les pèrtigues, que es diu, que és l'accessori que va a sobre de les escombradores, o hi ha la mateixa hidronetejadora, que és la que porta darrere aquell accessori que és per netejar, no? Bé, i amb el tema dels amagabujols, bueno, ara el que estem, ara ja n'hem tret algun, eh? No, algun més. Algun més n'hem tret. El carrer Costa Daurada, de fet aquest no l'hem tret, el que sí que hem tret és el de, però el traurem, el que hem tret és el de l'Estany, al davant del Cursal. Està el mamotreto encara, però no hi ha contenidors i el traurem. I al final el que hem vist és que el porta a porta està sent bastant exitós, perquè la veritat que la col·laboració de la majoria de comerços és molt bona. Calafell ara està més net, Calafell Platja en aquest cas, i a més hi ha una molt bona notícia, que és que recollim molt més i reciclem molt més, no? Per tant, el porta a porta està funcionant. I el que també hem detectat és que precisament molts d'aquests amagabujols estan més nets, perquè no es desborden. Com hi ha gent que utilitza el servei porta a porta, o els grans productors, que en aquest cas són els comerços, doncs, bueno, doncs funcionen millor, estan més nets. I com tenim aquesta nova casuística i tot el sistema d'illes emergents, a l'estiu sabem que pot ser una logística complicada o complexa, el que estem decidint o estem valorant de fer-ho més progressivament, no? Perquè una mica perquè aquest traspàs o aquest canvi de model doncs sigui més progressiu. En aquest cas, t'he dit, anirem eliminant progressivament els amagabujols i anirem inserint les illes emergents també progressivament, no? En aquest cas, bueno. I amb el tema del pagament per targeta, si no ha canviat res, es pot pagar amb targeta. Pot pagar amb targeta. Pot ser que puntualment algun dia no hi hagi, perquè no hi ha 6 zones amb el servei de maques, i evidentment són 800 metres, són quasi un quilòmetre de servei. Pots, a vegades, sobretot la gent de temporada pot pagar amb targeta, i el dia a dia pot ser que algun cop el TPV estigui lluny o no hi hagi i tal. De totes maneres, és cert que intentarem reforçar aquest servei, o si es cau, ficar-ne algun més, però em consta que fins ara molt poca gent no ha pogut pagar amb targeta. Helena, si vols. Sí, sí. A veure, és en relació del tema de la pirotècnia, que vam començar, vaig explicar comissions informatives, però no hi ha cap problema, ho torno a explicar, i així tothom, la ciutadania, també tindrà el coneixement d'allò que parlem a comissions informatives, i que tingui tothom el coneixement de com funcionen les coses també a comissions informatives, que és bo que ho sàpiguen. A veure, es va començar a redactar, primer van començar amb uns consells de participació, perquè va haver-hi una recollida de signatures per part de diferents entitats del municipi perquè es regulés la pirotècnia al municipi. O es va recollir aquestes signatures, es van traspassar a consell de participació, i allà, arrel d'allí, amb el Consell Social, es va fer una primera reunió on es va posar en valor, doncs, seguir amb aquesta línia i començar a treballar amb les entitats i parlar amb les entitats de com volíem un municipi més inclusiu, un municipi on la pirotècnia no fos d'intensitat alta, sinó que fos d'intensitat baixa, doncs més aviat per les persones amb diversitat funcional, aquelles persones que tenen hipersensibilitat
sensibilitat al soroll i sobretot també, a part de totes les persones, persones grans, persones amb Alzheimer, persones que sense cap tipus de diversitat funcional també tenen hipersensibilitat al soroll i pel tema del benestar dels animals. A partir d'aquí va haver-hi dues reunions, vam fer un esborrany a nivell tècnic i que és l'esborrany que comenta el Kilian, el regidor de la CUP, i es va haver-hi dues reunions amb les entitats del foc perquè una de les coses que creiem des del punt de vista del consistori és que si nosaltres començàvem a treballar en pirotècnia de baixa intensitat, per això ja no hi són els piro, els jocs artificials, sinó que ja estan els piromusicals, i treballem i demostrem que amb la pirotècnia de baixa intensitat fem cultura i fem cohesió social, doncs podíem posar en valor que totes aquelles entitats també que treballen amb foc doncs fessin també una mica a l'esforç i arribar a acords i arribar a una transició amb el llarg del temps durant X anys doncs a començar a treballar amb aquest tipus de pirotècnia també de baixa intensitat, perquè al cap i a la fi entenem que la cultura del foc és el foc, fa molts anys que hi ha entitats de cultura del foc i el foc que és la pirotècnia sí que es va modernitzant i cada vegada la pirotècnia és més explosiva i té més càrrega de pólvora i és més sonora. I creiem que la cultura del foc, és llum, no és sonoritat, com la que es deia que la pirotècnia va avançant al llarg del temps i cada vegada té més càrrega. A partir d'aquí es va fer un esborrany perquè vam veure que també no nosaltres teníem que donar un punt de vista també des del punt de vista legal i vam parlar amb governació. Vam parlar amb governació, per això hi ha un decret d'esborrany, per poder enviar aquest esborrany a governació de Barcelona, i ens vam posar en contacte amb el director de governació de Barcelona, i va venir, i des de l'assessorament jurídic també del seu departament a Barcelona, del tot el tema de governació, ara us hi diré si voleu el nom, el tinc aquí d'aquest senyor, perquè aviat n'hi haurà una, com es diu, un simpòsium que ha demanat per a veure, perdoneu-me que busqui perquè és que no sé el nom de, ja em sortirà, és igual, el subdirector que porta tot el tema de pirotècnia i explosius de la Generalitat i també de l'Estat, de l'Estat espanyol. Ens va dir que hi havia un simpòsium que es faria a final d'aquest mes, que estem apuntats per anar-hi, perquè molts municipis de Catalunya, sobretot aquests que tenen tot el tema de la pirotècnia i correfocs, doncs que estaven treballant, hi havia hagut molts municipis que estaven amb el neguit i amb la demanda de la ciutadania, per part de molta part de la ciutadania, de que el tema de la pirotècnia, doncs cada vegada hi havia una mena de, no de rebuig, però sí que controlar-lo d'alguna manera perquè cada vegada el tema del benestar animal i el tema de la inclusió està arrelant els principis de la, i de lo que és una societat, i les societats evolucionen, i jo crec que els consistoris han d'agafar també la veu d'allò que demanda la ciutadania i posar-la sobre la taula. I per això anirem a aquest simpòsium, perquè n'hi ha molts municipis al ran del territori que estan posant sobre la taula doncs, dubtes de com els correfocs han d'estar gestionats dintre dels municipis, dubtes de com la pirotècnia i la venda de la pirotècnia dintre dels municipis, aquestes càrregues tan de massificació de tanta pólvora dintre dels municipis, com s'han de gestionar, i per això hem volgut ser curosos com a consistori i escoltar allò que diuen els experts i allò escoltar allò que diuen els altres municipis, i amb aquesta xerrada que tindrem a final de mes per absorbir tota la informació possible i després a partir d'aquí doncs poder treballar conjuntament més endavant, perquè torno a dir, és un esborrany, encara no s'ha fet l'ordenança, i com que no s'ha fet, no s'ha passat pel ple l'ordenança ni res de res, per tant aquesta ordenança no és vigent, perquè vam dit, és un esborrany, i en el moment en què hi hagi una unanimitat
o un consens en la resta de municipis i en governació que ens comenci a treballar com volen, vale, a gestionar tot el tema de la pirotècnia dintre dels municipis i el tema dels correfocs i les persones que treballen amb que tenen el foc, que tenen els permisos per tocar segons quin tipus de pirotècnia i cursos de formació, tota aquesta part d'aquí tornarà, a lo millor s'estan pensant doncs donar un cop de volta més i posar doncs les possibilitats que torno a dir, que no és cosa de que nosaltres parlem amb entitats, són coses que crec que són de més a dalt i que el que ens toca com a consistori és escoltar-les. No sé si he respost bé o malament, estic dient tota la veritat, o sigui, estic dient el que hi ha, i que jo crec que pedagògicament el que hem de fer és escoltar aquella gent que és més tècnica que no pas les entitats del foc i el mateix consistori, i escoltar aquella gent que molts ajuntaments tenen aquests dubtes sobre la taula, i les resolucions o els acords que es prenguin en aquelles reunions o en governació són les que a partir d'aquí doncs les posarem sobre la taula i conversarem tant no a les entitats del foc, sinó també totes les entitats que no són del foc, entitats animalistes, aquests col·lectius amb famílies de vulnerabilitat, i amb les entitats del foc doncs, bueno, totes les subvencions que tenen subvencionades, torno a dir, pels calés de tota la gent que paguem els impostos, doncs bueno, quin tipus de pirotècnia doncs és la que ens dirà que dintre dels municipis es poden utilitzar. Gràcies. Molt bé, el tema de la Ciutadella, Miguel Ángel. Sí, suposo que seran les balises aquestes que ja quan s'acaben les piles faré, notificarem a l'empresa que està construint l'obra que estiguin al damunt, que les deixin ben carregades per les nits, També a l'Òscar feia un comentari del tema del pla de mobilitat. Sí que hi ha hagut un contacte per estimar una reunió. De fet, està previst aquesta reunió, simplement s'està debatent doncs el format i posar data. O sigui que en breu doncs tindrem més informació en aquest sentit. Gràcies. Respecte al tema de les comissions telemàtiques, jo també vaig comentar amb diferents portaveus i vam creure oportú que la majoritàriament era que aquest format precisament ens ha vingut doncs regalat amb la pandèmia, doncs pensàvem que era un bon format també, perquè la veritat és que no li podem dir teletreball, però sí que doncs comença a anar cap a aquesta línia. I també és veritat doncs que aquest format el que permet doncs és també una aposta per les noves tecnologies, que també al final doncs també d'alguna manera o d'una altra han arribat per quedar-se, no? I per tant aquest format doncs crec que és bo que entre tots els grups doncs també valorem a veure si cal o no revisar el ROM per poder-lo incorporar, però sí que és veritat doncs que ho vaig comentar amb tots els grups, vosaltres vau dir que no, però la resta de grups, la majoria, van dir que sí, que els ho veien bé en aquest format i es va quedar així, i per tant això és el que vam parlar i vam continuar doncs aquesta línia de treball, d'acord? Del tema d'esports que hem comentat abans, jo no li he donat la culpa al personal tècnic, i he començat la meva intervenció dient que era culpa meva, que era culpa meva que aquest punt hagués arribat aquí, perquè l'havia demanat jo com estava aquest tema, i he començat la intervenció dient que era culpa meva, i en cap cas li he donat la culpa de ningú més que a mi, i jo el que he dit és que l'única, la proposta que hi havia era una proposta tècnica, i que la proposta tècnica ha sorgit dels membres que formen part de l'òrgan de contractació de donar les subvencions, d'atorgament de les subvencions, i que ha sortit d'allí, i que han sigut propostes que han sorgit per intentar simplificar aquest procediment, i que no hi ha hagut en aquest cas cap intervenció, ja et dic, a nivell polític, a nivell de la modificació de les bases, en cap cas, i que els criteris que s'han fet, ja ho he explicat, són perquè l'any passat a la convocatòria que es va fer doncs el que s'ha tret, hi havia algunes coses que no estaven prou ben redactades, altres doncs que es posaven en aquest criteri i no van tenir cap proposta al respecte, i bueno, doncs això és el que em van traslladar a nivell tècnic, val? I jo ho he dit aquí perquè, bueno, crec que hem de ser transparents i clars i dir les coses com són, no cal cap altre subterfugi, no?
El tema de Sant Miquel, bueno, jo pensava fer un pregs i preguntes del públic, perquè entenc que això forma part de pregs i preguntes del públic, però ja que veig doncs, que hi ha alguns grups doncs, que parlen també en nom d'aquesta associació, doncs dir-los que també doncs, a nivell de resposta doncs, també serà per escrit. De la mateixa manera que s'ha fet la pregunta per escrit, doncs la farem una resposta per escrit. Vam rebre ahir la carta amb tot el reguitzell de preguntes i evidentment doncs no hem tingut temps material per poder-les preparar suficientment i crec que doncs mereix una resposta per escrit com així farem, d'acord? I crec que està tot explicat o tot contestat. El tema de Firaires de l'Estany ja ho ha comentat a l'Òscar, però bueno, tenim previst fer-ho així perquè aquest any doncs quan vam intentar doncs, fer el que es feia cada any doncs, vam tenir problemes legals doncs, per fer-ho d'aquella manera i bueno, doncs, hem vist que hi havia l'opció de prorrogar el de l'any passat i poder treure el concurs per l'any que ve, doncs així ho farem, ja ho vam manifestar amb l'associació i així ho farem, d'acord? I crec que ja està tot contestat, no sé si hi ha algun tema que ens hagin deixat la CUP. Sí. No, en quant al tema de comissions, vull dir, creiem que així no es decideixen les coses, no? Vaig preguntar als grups municipals què anava millor i seguim així sense cap més història. Vull dir, o modifiquem el ROM o continuem fent les coses que com marquen el mateix reglament, més que res perquè ara mateix potser hi hauria algun dels punts que potser si algú comença a buscar marcs legals diu que aquella sessió no es va realitzar de forma correcta i potser ens poden impugnar cosetes que haguéssim aprovat en aquest mateix ple perquè les comissions anteriors no es van realitzar de la millor forma. Llavors, bueno, bé, vostè no m'ha explicat, senyor alcalde, quina era la força major encara per la qual se celebrava a distància totes les comissions. Llavors, nosaltres ho tornem a dir, nosaltres creiem que és important que sigui de forma presencial, creiem que és important que sigui així. Si no ho voleu fer, perfecte, però llavors fem una votació o directament modifiquem el ROM, que és el que hauria de ser. No, a veure què li sembla als grups municipals, perquè també va haver-hi grups municipals que van ser ambigus amb la seva resposta i van dir, bueno, per ara, perquè d'això ja fa mesos, i encara no sabem quina era la certesa a nivell de pandèmia i si havíem o no havíem de tornar endarrere, que va ser una de les frases que va dir vostè mateix, llavors és això, parlem-ne de nou d'això i a partir d'aquí la intervenció que calgui a nivell d'administració, però preguntar si a tots els hi va bé incomplint el ROM no ens sembla la forma. En quant al tema de la pirotècnia, ens hagués encantat, tinent a l'alcaldia, que hagués passat dilluns tota aquesta informació, ens hagués encantat perquè és com la vam sol·licitar i que després no haguem d'estar buscant entre 3.000 decrets per veure si trobem un no sé què i a partir d'aquí doncs, tenim mitja informació i a veure si ens donen el 100% de la informació. Més enllà de tenir consensos amb governació o d'altres ajuntaments, pensem que seria important que aquest consens primer estigués dins de l'ajuntament. És a dir, que a nivell local tinguem consens intern per després, a nivell extern, trobar aliances i fer el que calgui. Però és una de les estratègies que es porten repetint durant els últims 3 anys i, clar, s'actua com a ajuntament perquè teniu una majoria en aquest sentit, però al final sembla que us oblideu que l'ajuntament som tots i totes, els ciutadans, les ciutadanes, els càrrecs electes, els tècnics, les tècniques, etc. Per tant, creiem que també se'ns han de tenir en compte en la formulació d'ordenances tan importants com aquesta, que a més està al llindar de la legalitat perquè precisament per això no se n'ha fet prèviament aquestes actuacions amb altres municipis i potser també per això estan buscant aliances. Llavors, tornem a dir, a més que és un terreny que és sensible i a més tenim posicions semblants en alguns aspectes, doncs estaria molt bé poder tenir aquest consens per després poder anar a buscar aquests consensos fora. I ja està, però sí que s'ha fet esment del tema de les preguntes de l'associació de veïns de Sant Miquel i sí que demanava el mateix correu de fa 2 dies, no d'ahir, de fa 2 dies, que sisplau que es llegeixin al ple. Ficava això. Ho dic perquè sí que estaria bé la resposta, escrita sempre, però potser, no sé, si podeu atendre a la demanda, a la sol·licitud que us feien. Jo només volia, en relació al que hem parlat abans, que precisament
jo el que em queixava, o del que ens queixàvem, vaja, era que vostè ha assumit la responsabilitat, d'acord, però és que nosaltres el que diem és que la responsabilitat política també passa, no?, per agafar una proposta tècnica i veure si s'adequa al pla de mandat. Dic jo, perquè clar, si som tants polítics o són tants polítics i tantes empreses que estan vinculades a promoció esportiva, potser no estaria gens malament, no? Això és el que nosaltres li hem fet, aquesta reflexió li hem fet. Vostè ha volgut contestar, doncs d'acord, ens contesta, però que la nostra queixa o el nostre neguit era precisament aquest, que entenem que han de portar una proposta que evidentment el personal tècnic ha de fer la seva feina, però a nivell polític també. I això és el que volíem dir. I en relació als pregs i preguntes o les preguntes que han passat l'Associació Sant Miquel, entenem que si som tots portaveus i ens han fet arribar a tothom les preguntes i a més ens ho diuen, doncs nosaltres també ho hem dit, senzillament això. Sí, nosotros también, porque como también lo hemos mencionado, pero no hablamos en nombre de ninguna asociación, lo único que hicimos mención, así todos lo habíamos recibido, y que, bueno, que entendemos que se puede leer las preguntas y hacer la contestación, que era una de las cosas que ellos también hacían petición en el escrito, ¿no? Y por eso también, si era cuestión de tiempo, pues también hemos ofrecido el tiempo que a nosotros nos corresponde, pero en ningún momento hablamos por ninguna asociación, que entiendo que todas tienen sus personas representantes y su estructura para hacer las cosas desde su independencia, lógicamente. Esquerra Republicana, diu alguna cosa, no? Sí, el tema aquest de les preguntes, el que es farà, tot i que és el pregs i preguntes del públic, el que es farà és agafar l'acta i incorporar-les a l'acta, i la resposta també la incorporarem a l'acta, i d'aquesta manera tothom les podrà tenir al seu abast, d'acord? I és el que ja ho hem fet alguna vegada, em sembla, això també. Respecte a si el tema de les bases s'adequa al pla de mandat, doncs clar, clar que s'adequava al pla de mandat, vull dir, no, si no, no hi hagués hagut cap inconvenient en passar això pel ple. O sigui, precisament perquè s'adequa al pla de mandat no hi ha cap inconvenient en passar això pel ple. El que passa que sí que és veritat, doncs, que a vegades la manera que estava posada, doncs, bueno, obre més possibilitats o digue-li com vulguis, i és unes bases que es van redactar l'any passat i que donava peu, doncs, a que es poguessin presentar projectes al respecte, però ja dic, la realitat és que aquest any no hi va haver res. I que s'adequava al pla de mandat, doncs evidentment que s'adequava al pla de mandat, no té res a veure això amb l'altre, vull dir, no té cap problema, per tant no entenc jo per què estàs dient això, però bueno, ho entenc i no ho entenc, ho entenc i no ho entenc, d'acord? Llavors el tema és que ja ho he dit, ja ho he explicat, és un tema d'una proposta tècnica, i si no es vol entendre així, pues, bueno, podem fer el debat que vulgueu, la literatura que vulguem, però al final és això. I el tema de les comissions, però, bueno, la propera comissions ho parlem, parlem les properes comissions, però que tothom parli, val? Perquè clar, això a vegades, doncs, sembla que m'inventi jo les coses, i no me les invento, les coses, vale? Llavors aquí, doncs, que tothom parli, tothom opini i tothom digui, però ja dic, jo majoritàriament he rebut el sentir i les opinions de tots els grups municipals, i majoritàriament he vist que no hi havia problema en continuar amb aquest format, i per tant, doncs, bueno, les properes comissions, tothom que digui el que cregui oportú. I no sé si em deixo alguna cosa més, no? Comentat tot? Molt bé, doncs si us sembla aixequem el ple i passem a pregs i preguntes del públic, d'acord? Que aixequi la mà qui vulgui intervenir. Dieu el nom, si us plau, que no... Saturnino. Qui més? Mateu. Joan, qui més? Com es diu? Vostè, com es diu? Manoli. A darrere, Carlos. I Enric. I la senyora de verde, no sé com es diu. Com se llama? Rosario. Molt bé, doncs comencem pel Satur, el tens aquí mateix. Ah, Carlos. Bona tarda, senyor Ramon, estem aquí una altra vegada.
Senyor alcalde, després del comunicat a la web de l'Ajuntament de la Regidoria de mobilitat de deixar a sobre de la taula i sense data fins que no finalitzin els estudis de mobilitat, farà retornada a l'estat anterior de la primera fase amb la circulació del primer tram en doble sentit de la circulació de l'Avinguda Espanya i pacificar així els carrers de Perú i Antilles? Qui més? Manoli? Sí. Perdón. Buenas tardes. Yo quería saber si el hecho de sacar la petanca del Masmel y plantar un chiringuito, y digo plantar porque nos dijeron que iban a plantar, a poner plantas, ¿eh? ¿Esto se votó en el pleno o salió de alguno? Quería saberlo. Porque allí nos han puesto un chiringuito, le han quitado a la gente mayor que jugaba la petanca, les han quitado la única distracción que tenían, ¿eh? Y han puesto un chiringuito que cuando llega a las 6 de la tarde huele a calamares fritos y huele a todo, ¿eh? Quería saber esto, ¿de dónde había salido ese invento? ¿Vale? Venga, gracias. Muy bien. El Joan, tens allá. A veure, com ja saps, venim pel tema del pla de mobilitat del poble. Avui mateix hem entrat una instància demanant que es pugui fer un petit estudi, ja que no sabem quin estudi s'ha fet per fer el pla de mobilitat, sobre la seguretat, en aquest cas, del carrer del Pou. Perquè ja ens hem trobat amb diversos veïns que s'han queixat de situacions en què l'autobús, passant a velocitats que no són normals en aquell carrer, han corregut el risc de caure sobre, bueno, no sobre, sinó sota de l'autobús, perquè passa molt ajustat en certs punts. Llavors, no sabem fins a quin punt aquest carrer pot ser adequat, primerament com a entrada i segonament perquè passi l'autobús d'aquesta manera. Llavors, amb la instància que hem fet, hem demanat si pot ser que el tècnic corresponent faci un estudi i poder tindre accés, i en paral·lel, si hi hagués un estudi per respondre aquest pla, per respaldar aquest pla de mobilitat, si podríem tindre accés d'alguna forma, perquè això en la reunió que vam tindre la primera vegada amb els comerciants vas dir que en un ple aquest estudi s'exposaria i que sapiguem no s'ha exposat. Mateu, està aquí davant. Bona tarda. Bé, jo ja fa dies que vaig preguntar a vostè, senyor alcalde, al sofà, si serveixen per a algú les queixes. La meva queixa és que el carrer Lluís Companys, entre Tàmesis i Nervión, exactament el número 22, quan van soterrar la línia elèctrica, van deixar un sot, que allò no és un sot, és un volcà. Jo vaig tindre la desgràcia que vaig caure i em vaig fer, que ja és la segona vegada que em treuen aigua d'aquí del genoll. Jo voldria saber si això ho tenen previst d'arreglar-ho aviat o què. També el carrer Nervión, el carrer Tàmesis entre on vinc jo, que és el carrer Jordi Garí, també hi ha un, a la cera hi ha cosa d'un pam de material que haurien estat fent alguna cosa allí i es va quedar. I després també el que m'estranya molt, que a vostè, senyor alcalde, li vaig preguntar fa 2 o 3 anys, vaig llegir que hi havia uns 2 o 3 milions per arreglar els carrers de Segur de Calafell. Jo no sé quins carrers eren, li vaig preguntar i vostè em va dir que això era per la pròxima vegada. Sí, no digui que no, que sí, que és veritat. I jo insisteixo, quina serà la segona vegada?
Després hi ha també una altra queixa que ha estat una sèrie de temps que Calafell poble l'autobús ha canviat el recorregut perquè han estat fent obres a tots els carrers. Jo no sé quins carrers són. Bueno, ara ja està, ja passa per un altre lloc, potser ja està tot arreglat. Bé, senyor Ramon, que no segur de què l'ha fet. O sigui, després també l'assumpte dels containers. Els containers hi ha, ara que està a l'estiu, el marrón està que no es pot passar per allà. Tens que agafar, quan arribes a 10 o 12 passos, per dir, agafar respiració i aguantar. Jo voldria saber si això tindrà algun arreglo. O sigui, no rigui que és veritat. No rigui que és veritat. Fas que és veritat. I a mi m'agradaria saber de si ha... Després, ara mateix, el container d'allí del carrer on vinc jo, diguéssim, al carrer Lluís Companys, on hi ha el famós sot aquest de soterrar la línia elèctrica, està que no es pot arribar. Fa 4 o 5 dies que hi ha mobles i tot. Això la culpa, és clar, la tenim nosaltres mateixos, em pot contestar. Jo diria que sí, però hi hauria d'haver una persona vigilant. No és demanar tant. Perquè jo des de l'ego, queixa no en tinc gaire de vostès, perquè han fet moltes coses del que he demanat. Però ara, aquesta d'aquest socavón, jo voldria que se'l mirés vostè. Vostè o a qui li correspongui de mirar-ho, el de la via pública. Res més. Molt bé, Mateu. Tinc més coses, però les deixarem per un altre. Pel proper. El Sàtor. Buenas tardes a todos. Principalmente no hemos entendido muy bien cómo iba esto, la verdad, porque la primera pregunta era la que nos tenía que enlazar las siguientes preguntas. O sea, ayer, antes de anoche, recibí yo un correo por haber participado en los procesos participativos, en los cuales se me decía que quedaba en suspenso el plan de movilidad en la zona de Poniente. Entonces, nosotros, pues la verdad, vemos que el proceso participativo de ese trozo de Segur han sido 57 aportaciones y 46 personas, o sea, quiere decir que más de uno ha aportado o ha publicado varias veces. Y nosotros, aunque era una reclamación personalizada en mí, se llegó a decir en la radio que era de una persona, creo que esto nos ha hecho reaccionar a todos los vecinos de la calle. Sinceramente les doy las gracias, como se las di de la reunión, porque la movilización ha sido brutal. La contestación, yo que pensaba que no iba a moverse nadie, cuando hicimos la convocatoria nos quedamos parados de la gente que vino y salieron varias cosas. La primera, que creemos que tenemos toda la razón en que esas calles no admiten ese tráfico, cuando la avenida de España está infrautilizada, o sea, bueno, vamos. Y la calle Perú, pues estamos viendo que no sé si tienen constancia de los partes que la policía municipal está pasando. Ya que se ha hablado de los animales, que es una de las cosas que somos un municipio que los defendemos, pues creo que te habrá constancia de la muerte de un gato, de una persona que estaba descargando sus cosas y el gato pasó a la calle y bueno, desgraciadamente pasó un coche y lo mató. Entonces estamos viendo día a día que pasa el camión de las basuras, nos han quitado las basuras de la calle Perú y cada día pasa el camión de las basuras sobre las 9:30, 10 de la mañana. El pobre hombre, hay que decir que hace equilibrios para no llevarse un coche y la farola. ¿Por qué? Pues porque la pendiente que tiene la calle Perú pues es de unos 18 grados, él tiene que acelerar y al llegar al donde empieza la bajada de la calle Perú,
pues se encuentra la farola y los coches aparcados. Lo pueden ver cada día, ya que hizo usted el recorrido con varias personas del autobús, que yo ese recorrido le digo que hay que hacerlo al revés, con un coche viendo venir el autobús. Viendo venir el autobús y que no se aparta. El autobús se aparta cuando dices, hostia, este tío tiene... Y no, entonces se aparta un poquito, pero si no, por el medio. Él siempre... Y lo podemos traer grabado, ¿eh? O sea, no se habla por... Se están diciendo cosas, pero se pueden traer grabadas. Como la de los camiones, que lo tenemos grabado. Lo tenemos todo a disposición de todo el mundo. Porque la verdad es que la calle Perú... ya no hablo de Antilles, ya no hablo de la falta de aparcamientos, ya no hablo del doble sentido, que es una vergüenza, lo digo así, es una vergüenza. Hablo de la calle Perú, lo que está pasando esta gente para llevar la basura a la Avenida España, cuando tenían unos contenedores allí, señores, que no todo el mundo tiene 18 años, que hay gente muy mayor que tienen que ir con el coche. Y otra cosa que les digo, lo advertí en el pleno, se llevan los cables, dos días después se llevaron los cables de la fibra óptica. Sí, sí, ustedes, seguramente ustedes llamaron a Telefónica y estoy convencido y dijeron, por favor prioricen, porque fue romperlo y en dos días arreglado, cuando aquí mi vecino se pegó 15 días y el otro vecino se pegó 10 días. Y la verdad es que en 24 horas lo solucionaron. Supongo que tuvo que haber alguna llamada que dijera, esto es una cagada. Entonces, lo que queremos, que el plan de movilidad se hable con nosotros, los implicados. Nosotros ya hemos dado una propuesta que creemos que es una propuesta, pero perfectamente asumible por todo el mundo. Se hace un solo sentido, hay seguridad y ahora creemos que tenemos lo contrario. Lo contrario, tenemos inseguridad, tráfico, estrechez, no tenemos aceras, porque no usted me contestó en el sofá de que este plan era también para que andáramos. En la calle Antillas le dije que no podíamos andar. Y se lo podíamos demostrar cuando usted quiera. Solamente tiene que venir, reunirse con nosotros y lo llevamos a Antillas con Bolivia y le bajamos la calle Antillas por la parte derecha. Verá usted cómo la calle Antillas es intransitable. Después de habernos gastado 2 millones de euros, señores, 2 millones de euros y otro que creo que también va a caer. Y que en los presupuestos participativos del año pasado se piden otra vez que una propuesta de más dinero para las aceras. Y dices, pero si a nosotros no se nos ha llegado. Y bueno, siempre está la misma contestación. Es que esto es el que unos tienen que aportar para que otros... Y dices, pero si la calle Perú no está aportando, la calle Perú lo que le estáis haciendo es que la estáis fastidiando. Y entonces dices, otros, dices, pues no sé quiénes son los otros. Los de la Avenida España, les da igual, van para aquí, pues irían para allá. Los de Antilles, bajamos y tienen que hacer 40 metros más, o 100, o 200, o 500. Entonces al final dices, por favor, repiénsense ese trozo igual que se han repensado el otro. Solamente le pedimos eso, que se lo repiensen. Y también les advertimos, gracias a ustedes, se va a crear una asociación de vecinos de esa zona de Segur. Y les garantizo que no vamos a venir con un escrito para que usted nos lo conteste. Vamos a estar aquí. Vamos a hacer movilizaciones. Porque creemos que nuestro trozo... Satur, vamos acabando porque creemos, sí, que bueno, es que vienen las elecciones. Vienen las elecciones. Creemos que nuestro trozo de Segur, la verdad es que lo tenéis abandonado, Ramón. Bien. Abandonado. Passem a l'Enric. Qui és l'Enric? Bueno, jo només voldria dir que sí que el carrer Antilles número 12. Abans pujava el carrer Antilles una mica, baixava, arribava a l'Avinguda d'Espanya, tirava a la dreta i anava fins a la carretera. Tot recte, no hi havia cap problema. Ara surto d'Antilles, quan arribo a baix, abans d'arribar a l'Avinguda d'Espanya, haig de girar a la dreta al carrer Perú. Tiro tot el carrer Perú i surto a l'Avinguda de Brasil. Tiro l'Avinguda de Brasil cap al bar Pariente i quan arriba al carrer Pinar tiro a l'esquerra a buscar l'Avinguda de Catalunya. Baixo l'Avinguda de Catalunya amb 3 o 4 trampolins que hi ha al mig de la calçada per les rels dels arbres, que si no vas saltant-ho et mates. Quan arribes, abans d'arribar a l'última
l'última rotonda, que és Pau Casals, tiro a l'esquerra i allà torno a trobar l'avinguda d'Espanya, tiro avall fins al semàfor i entro a la carretera que abans baixava directe per l'avinguda d'Espanya i no tenia cap problema. I ara és un intríngul, un intríngul i discussions, perquè quan arribo al final de Carrentilles, els que venen tenen un stop, jo tinc un C del Paso, hi ha un moment allà que no saps, no t'entens qui té preferència. O sigui, complicat, senyor alcalde, complicat. Rosario. Bueno, yo me quejo de los autobuses, de los horarios, porque ahora en verano a las 8 ya no hay autobuses para aquí, entonces las personas mayores que tenemos que seguir y para Segú, que parece que aquello Segú no existe, pues ¿qué hacemos? Que nos va mandando hasta la última, porque el último autobús es a las 8 de la noche desde aquí. Si salimos para... Sí, a las 8. A las 8 y 10. En los veranos y los demás días también. En invierno, pero en verano a las 8 y 10. Sale de aquí y entonces, ¿qué hacemos? Cuando salimos a pasear, tenemos que salir de noche o de por la tarde con el fresquito. Pero después las personas mayores para subir arriba, ¿qué hacemos? Y después que no han cambiado toda la línea, no sabemos, yo hoy porque me han tenido que bajar los vecinos, porque no había ni un letrero a qué hora pasaba el autobús, ni nada. Allá en la Avenida España también, bueno, la plaza aquella, ¿cómo se llama? No sé cómo se llama, al lado del Cantoné. Sí, para arriba, que te sube para arriba, da la vuelta y allí cuando yo he llegado hay 37, allí ya no ha pasado ningún autobús, no había ningún letrero ni QR, ni había nada. ¿Cómo sé yo si había pasado el autobús? Porque me han traído los vecinos, he tenido que correr para que me trajera. Vale. Y claro, a las 8 de la noche creo yo que un autobús para subir allí ya en verano por lo menos lo podían poner un poquito más alargadito para las personas mayores que salimos a pasear, que no nos pueden dar eso mucho. Muy bien, Rosario, pues pasem a contestar, si us sembla. Tot fem de mobilitat primer. Qui? Crec que el senyor Carlos ha fet una pregunta de que si hi hauria un retorn a l'Avinguda Espanya de doble sentit. És aquesta, no? Bueno, crec, no el veig molt bé des d'aquí, crec que em vaig reunir amb vostè. Sí, correcte. Ah, vale. Vale, és que no. Sí, però ja queda clara la pregunta, no, queda clara. No, respon a la pregunta, sí, que m'ha fet. Era simplement l'aclariment perquè no recordava si era vostè amb el tema... Vale. El tema del retorn a l'Avinguda Espanya. Bé, ja es va explicar àmpliament, fins i tot amb el tècnic de mobilitat, quines eren les motivacions, quin era l'històric i quines eren les situacions i quines eren les millores d'interès general que tenia aquest pla de mobilitat i aquest pla de fluxes, no? Que no radicava només en un únic carrer, sinó que radicava en el que era tota la totalitat de Segú de Calafell i també les herències de fluxes que teníem d'altres urbanitzacions, sobretot de la part del nord de Segú de Calafell. Durant aquestes setmanes que ha anat funcionant el pla de mobilitat, òbviament, doncs, segons quin tipus de recorreguts són favorables per a algunes persones i altres no. És una realitat en el moment que es canvien carrers, no? Però, en principi, està funcionant força bé el pla de mobilitat, tot i que hi hagi incòrdios per a alguns veïns, com he dit d'una manera col·lateral, si se'm permet. Llavors, de moment no està previst cap tipus de canvi a doble circulació l'Avinguda Espanya, Això és taxatiu i respon a la seva pregunta. Per altra banda... Si us plau, por favor. Por favor, venga, va. Por favor. Ara ens toca respondre a nosaltres. Bé, per altra banda... Crec que també el Joan ha fet han entrat una instància, comentaves, no? Perquè es fes un estudi de com estava funcionant a nivell del bus urbà
al carrer del Pou, com heu sol·licitat una instància i és una resposta tècnica, doncs es prepararà i us farà arribar, òbviament. Joan, ara estem responent. Després hi ha, part, si hi ha alguna cosa que no ha quedat clara, la part de l'estudi de mobilitat, intervenció, d'acord? La part de l'estudi de mobilitat, si l'heu demanat també per instància, que és un segon punt, crec que ho has manifestat, un era el bus del carrer del Pou i un altre havies demanat la motivació o l'estudi de mobilitat del estudi de mobilitat de sostenible que encara està. Bueno, però a l'estudi si et refereixes a l'estudi de mobilitat sostenible que es va presentar amb els consells, aquest està penjat a la web. El podeu fer servir si el necessiteu, o sigui, el podeu despenjar. Bueno, ara si de cas m'ho aclareixes i després com hi ha un altre torn. Per altra banda, el Mateu crec que ha comentat un tema d'uns sots derivats de l'obra que es va fer per part de la FEC Sandesa, que ha deixat un sot a Tàmesis Nervión, potser, sí, i Lluís Companys. Passarem nota a l'empresa perquè ho arrangi, si ho han deixat així, i si els materials que també ha comentat que estan a l'altre carrer a la cantonada, si són d'ells que també ho recullin per deixar, no poden deixar cap tipus de material una vegada s'acaba l'obra, d'acord? També el senyor Saturnino, bueno, independientemente de la explicación que ha ido dando de diferentes puntos, la pregunta solo ha sido una. Yo he escuchado todo los argumentación del señor Saturnino, pero la pregunta en cuestión solo ha sido una, que ha sido, lo tengo aquí, de que España, de la Avenida España está infrautilizada y que Perú está sobresaturada y cuándo se va a revertir el plan de movilidad. Esa es la pregunta que usted ha manifestado, que se deje de lado. Lo he apuntado aquí. En un principio la respuesta es exactamente la misma que le he dado a su compañero o al otro ciudadano, en el sentido de que nosotros hemos hecho un plan de movilidad que tiene unas motivaciones, que se ha hecho por medio de participación ciudadana, en el cual han estado todos los partidos, incluso políticos. Se basa en lo que ya le expliqué de seguridad, pacificación y generación de aparcamiento, independientemente de los prejuicios que puede generar a terceros. Y por tanto, pues nosotros creemos en este nuevo plan de movilidad y lo hemos ido implantando en este sentido, no solo en Segur, sino también en Calafé. Y por tanto, en un principio no va a haber ningún cambio, aunque usted intente manifestar otra cosa. Y por último, aclarí, crec que el senyor, si em permeteu, el senyor Enric, deixeu parlar. El senyor Enric, que comentava que vivia al carrer Antilles número 12, també doncs aclarir que entenem doncs que tingui que donar més voltes, és una obvietat, segons quin tipus de destí tingui, uns altres destins doncs no ha de donar tantes voltes, també ha millorat l'aparcament en superfície i també doncs també informar-li, en un principi el pla de mobilitat es considerava que a l'Avinguda Espanya, que diu que dona aquesta volta, es va fer una al·legació i es va demanar que fos en sentit contrari. O sigui, aquest prejudici que li genera va vindre canviat per un sentit que es va demanar des d'un ciutadà amb el Consell de Participació. I per això es va canviar de sentit l'Avinguda Espanya, perquè en un principi vostè li anés, en aquest cas, per anar a la carretera li anés, ha anat bé, és a dir, baixar i girar a la dreta, però per una motivació d'una al·legació es va fer perquè es volia arribar abans al camp de futbol. De fet, per anar al camp de futbol pot anar a arribar molt abans. I això va motivar aquesta queixa. I per últim, la senyora Rosario, si me permiten, la señora Rosario, el tema de los autobuses, es cierto que tenemos los horarios, pues hay un momento, también en lo que se refiere, si se quiere dar un paseo y se quieren utilizar por la noche, pues hay un límite del horario del autobús y por tanto
Es difícil volver cuando se sobrepasa ese horario, ¿no? Estamos trabajando de manera inminente también para mejorar los horarios hasta el final de noche y poder enlazarlos también con el último tren. Estamos trabajando, todavía no podemos acordar una fecha, pero sí que estamos trabajando en ello. Precisamente hace tiempo que ya lo venimos anunciando, de poder incrementar lo que son CAP y CUA, los buses urbanos. Gracias. No, el horario, aún hay un bus más, ¿eh? Aún hay un bus más. Si se mira los horarios, hay un bus más, porque acaba el servicio sobre las 10 menos cuarto o así. O sea que hay una ruta más de una hora, ¿eh? Pero de todas formas, ya lo que ha dicho el compañero, que estamos trabajando para alargarlo hasta la 1 de la noche, que es lo que se está trabajando, y también por la mañana, que empiece antes el servicio. Lo que pasa que eso vale más de 150.000 euros, ¿eh? Y es lo que se tiene que poner en el presupuesto, tiene que hacerse los procesos, vale mucho dinero, ¿vale? Entonces, cuando se pueda, se hará. Y ahora se está trabajando también en otras mejoras, que también intentaremos, con el dinero que hay, cambiar alguna ruta para coger zonas que no se cogen, como la calle Conde Gómez de Urbaneja, que no tiene servicio ahora y que vamos a intentar que tenga servicio. Y al haber hecho el cambio de la Avenida España, pues ahora también tenemos uno de los autobuses que baja por Alemania, que ya hace ese servicio, y eso nos permite coger el otro autobús de la L3 y pasarlo por Conde Gómez de Urbaneja para que dé servicio también por esa calle, que esa zona no tiene servicio y los vecinos hace tiempo que lo reivindican, y gracias a esos cambios pues se podrá hacer. El tema dels 2 milions d'euros, Mateu, es va fer un pla de voreres que costava 4, un projecte de 4 milions, era de la carretera per munt fins a l'autopista. Es van posar 2 milions, es van executar, pràcticament s'ha fet, ja dic, d'aquests 4 milions la meitat, amb aquests 2 milions, i ara queda posar 2 milions més per fer la resta, val? Això és el que et vaig explicar, però és de la carretera per munt. La resta de segur és el que estem fent també. Estem fent obres, per exemple, al carrer Baixador s'està licitant les obres, també s'està fent un projecte Tot Segur Platja, important, de renovar tots els carrers, que costa més de 9 milions d'euros, i també s'està fent i acabant de fer el projecte, i quan tinguem aquest projecte doncs licitarem les obres i farem tots aquells trams de carrers nous. Independentment d'això, no, evidentment no podem fer tots els carrers nous de segur, perquè això significaria que hem de posar al pressupost més de 100 milions d'euros, i això doncs no els tenim, eh? Ja m'agradaria a mi tenir un taló i vinga, i fes carrers, no? Però no els tinc, eh? Llavors, doncs, bueno, tenim el que tenim, i gràcies a Déu doncs tenim molt, però hem de prioritzar. Llavors, la resta de carrers, el que hem de fer doncs és això, línia verda, mirar a veure doncs d'arreglar els sots que hi han, intentar tapar els forats, intentar tapar les voreres doncs que estiguin en mal estat, i és el que estem fent, eh? I amb els cabents al sofà doncs hem anat posant període i timing a totes les actuacions, i les tenim programades ja, eh? Això també treballem amb l'Aron conjuntament pel tot el tema línia verda, doncs intentar programar aquestes actuacions, però ja dic, sempre són actuacions puntuals de reparació, mai de fer una vorera sencera nova o de fer un carrer nou, perquè això doncs té un altre procediment, d'acord? El tema dels contenidors immobles, si vols contestar tu això, Aron. I el xiringuito també, no? Sí. Bé, bueno, amb els temes dels contenidors, és veritat que no es netegen, perquè bueno, no tenim camió perquè quan vam fer el canvi de servei, abans el teníem però no acabava de funcionar bé, l'empresa tenia un camió però no acabava de funcionar bé. Nosaltres quan vam fer el traspàs a l'empresa municipal vam comprar aquest camió, vam posar els diners, que passa que nosaltres per compres grans hem de passar per processos de licitació oberta, i el que ha passat és que ja porta ja quasi un any aquesta licitació oberta, i com el que ha quedat segon creu que el primer no ha de quedar primer, doncs ha portat el contracte o la licitació en aquest cas al Tribunal de Contractes, i el Tribunal de Contractes el que ens ha parat d'aquesta compra. Per això portem quasi un any de servei i tenim encara els mateixos camions que teníem abans, que no és plan de bon gust per ningú, i creu-me que per mi i els treballadors tampoc, perquè són vells aquests camions i no funcionen bé. En lloguem, de recollida en lloguem, els nous que veieu són llogats, però això és un molt car,
Però el que passa que el renta contenidors, el que neteja els contenidors per dins, no hi ha, ningú en té de lloguer, i estem esperant a la compra d'aquest nou camió. L'altre dia ho parlàvem, creiem que es resoldrà ràpid, perquè em sembla que són 6 mesos de màxim, i si no han vençut està a punt, per tant esperem que aviat puguin resoldre el contracte, que no vol dir que arribi el camió, vol dir que podrem comprar-lo i llavors el proveïdor et dirà, bueno, ara l'haig de fabricar, perquè aquests camions van a demanda. És un mercat complex, no? Llavors, estem en aquesta situació, és la realitat. El que sí que hem intensificat és la neteja exterior, tot i que pot ser que això que em diu que ja m'estranyessin tants dies, 4 dies, però bueno, vostè ja sap que vostè i jo tenim confiança i si m'ho diu me'l crec i mirarem què ha passat, però ara tenim un servei de repàs que va davant del camió i en principi si és un servei de repàs que va un vehicle auxiliar, un camionet amb una persona a dins que abans de que passi el camió perquè pugui recollir bé, doncs recull d'entorn. Què pot passar? Pot passar, que passa sovint, de fet aquest matí he estat amb uns veïns del seu carrer parlant sobre altres coses i m'han reconegut que especialment a l'estiu és desbordant el que passa amb el tema dels mobles, perquè bueno, ja, per exemple el juliol de l'any passat vam recollir 700 matalassos en un mes, al mes de juliol, una passada, dels contenidors, no? Ja els que recollim per la línia verda i tal no els conto, però és una quantitat molt gran, i el que pot passar que aquest servei que va davant netejant el contenidor, doncs si són mobles molt grans com és una persona no els aixeca, no els pot recollir, i en el cas de que a vegades passa també que el camió s'omple perquè hi ha tant de moble que no donar abasto, i pot ser que per això hagi estat algun dia més. De totes maneres, abans ens havíem trobat, i vostè ho sap, molt més de temps, molt més de 4 dies els mobles al costat del contenidor. Intentem tenir un servei, bueno, jo crec que tenim un servei molt bo, en part gràcies també als treballadors, però el que no podem fer és que cada cop que algú tira un paper al terra anar-lo a recollir, perquè això evidentment hem passat de 40 treballadors pràcticament a 60 només amb neteja viària, amb RSU també hem augmentat plantilla, però no podem seguir augmentant plantilla. El que intentarem és, bueno, doncs ara ens toca el tema de treballar el civisme, com vostè ha apuntat, doncs que bueno, hem d'estar més a sobre, de fet ho estem fent, tenim inspectors, comparat amb el 2019 tenim inspectors matí, tarda i cap de setmana, i a vegades també fem horari nocturn, d'acord? Llavors estem potenciant aquest tema d'inspecció, perquè precisament doncs qui incompleix i qui fa aquesta infracció s'ha detectat per intentar o evitar la reincidència, però evidentment hi ha moments que tenim un cert desbordament. Val. I després amb el tema de la guingueta del Masmel, jo estic totalment d'acord, no és el lloc perquè estigui la guingueta, és veritat. Quin és el problema? Que vostè, bueno, no sé quant de temps porta aquí, però imagino que ja porta temps, pues ha visto com ha canviat la playa, no? El problema que tenemos con ese chiringuito es que ese chiringuito está ubicado delante de la plaza del Milenari. Perdone, yo, si quiere luego comentamos, no tengo problema, pero estaba delante de la plaza del Milenario inicialmente. Delante de la plaza del Milenario a día de hoy no queda playa, no hay playa. ¿Qué hicimos? Son concesiones municipales que vienen ya de antaño, que son para 10 años, ¿de acuerdo? Ahora este es el año número 9, creo que es el 10 o 9 y medio, para que entiendas, pero bueno, es el último año. ¿Qué pasó? Que cuando la Plaza del Milenari dejó de tener arena, reubicamos este chiringuito al otro lado. Si recuerdan, el año pasado estaba al otro lado. Los vecinos, como también entiendo que tampoco era el sitio, decidimos con ellos, después de 2 años, este último año pasarla al otro lado, porque creo que al final es una herencia que tenemos, que a día de hoy ese chiringuito ni en un lado, ni en el otro, ni delante puede estar, ni debe estar, pero también hay una concesión municipal que nos obliga
a que este señor tenga que montar. Entonces tenemos un problema, porque cuando se sacó esta licitación hace 10 años, bueno, sí que los científicos lo sabían, pero si quien sacó la licitación supongo que no me imaginaba que teníamos este retroceso. De hecho es alarmante, ¿eh?, el retroceso que está sufriendo Calafell Playa y todo el litoral catalán en especial, ¿no? Entonces ese es el tema. Aunque sí que es verdad que hemos quitado las petancas, hemos puesto el chiringuito, no en el lugar de las petancas, pero sí para que quepa todo. Pero lo que también le digo es que cuando quitemos o reubiquemos, porque hay sitios donde quizá más para segura hay playa y si alguien quiere moverse ahí, pues podríamos reubicar algún chiringuito donde un sitio sea adecuado, que no genere molestias. Tampoco vamos a, de momento, en esa playa no vamos a volver a poner petancas, simplemente porque no hay espacio, no por otra cosa. De todas maneras, estoy de acuerdo que la petanca es una actividad que a las personas mayores pues les gusta. Por eso mismo hemos renovado todas las petancas que están al lado del puerto. Las hemos hecho nuevas, sí. No están delante de casa, lo sé. Pero lo sé, pero es que en ese tramo, a día de hoy, no tenemos espacio. No tenemos espacio. Y es verdad, y le doy la razón, con el tema del chiringuito, pero tenemos esta casuística que ya se la he explicado. Lo que estamos planteando ahí es reorganizar todo ese sector, a nivel urbanístico ya, a un nivel más superior. Precisamente esa playa, esa plaza que está invadiendo la playa, por reorganizar, porque precisamente, si se fija, al otro lado de la Plaza del Milenario, hay una plaza que es de piedra con palmeras, ¿no?, que está sin utilizar y que podría ser un buen sitio donde ubicar una actividad de este tipo. De momento lo estamos estudiando, no nos hemos olvidado. Lo que sí que es la playa, por lo menos en el sitio donde estaban, no van a volver ni pueden volver. Pero sí que estamos pensando una alternativa. A mí me hubiese gustado quitarlas y ponerlas, pero es que la administración no, a veces no da más de sí y tenemos que ir partido a partido y paso a paso, ¿no? Pero yo tomo nota, ¿eh?, y lo tendremos en cuenta. De hecho, ya lo teníamos en cuenta y ya estamos trabajando en la reorganización de todo ese sector. Sí. Hi ha el tema dels mobles, que deia el Mateu, que els mobles ara fem un repàs més sovint per recollir, no? Sí. Ho he explicat una vegada. És el que he intentat explicar-te, no?, que ara tenim un servei que va recollint més sovint, però que tenim un cert desbordament, i especialment quan s'aprova l'estiu. D'acord, és que no. Pensa, ja ho havies dit, Sí. Val, és que estava fent un repàs, crec que ho hem comentat tot. Si us sembla, a veure, ja fem de nou, si us sembla, el Carlos, hi havia alguna cosa que no hàgim contestat? Jo el que volia fer era un paral·lelisme, per exemple, algo que haveu estat parlant tots vosaltres, sobre els pressupostos del pla de subvenció d'esport, per exemple. Heu dit vosaltres, tant Ciutadans com el Partit Socialista, vosaltres i de més, que ara voteu en contra perquè no s'ha fet bé l'estudi. No s'ha fet bé l'estudi. Aquestes han sigut les vostres respostes. Ho he apuntat perfectament. Quin estudi de mobilitat s'ha fet bé? Perquè ara la segona fase la tireu enrere. Senyor Perín, vostè m'ha contestat molt bé de la primera fase, però de la segona fase no m'ha respost. Si vosaltres heu emès un comunicat tirant enrere la segona fase. No has preguntat tu això, No ho has preguntat tu això. No, jo el que li he preguntat, ho tinc aquí tot apuntat. No, el que has preguntat era el de l'Avinguda Espanya, si faríem marxa enrere, i punt. Correcte. Clar, l'Avinguda Espanya ha agafat tot segur de Calafell. D'anada i de tornada, tota sencera. Si heu tirat enrere una fase, trobo jo, per això anava la primera pregunta, trobo jo lògic que es tiri enrere. Va, ha quedat aclarit. El Manoli, un poco de respeto, ¿no?, a los ciudadanos. Es que, a ver, el turno de réplica que hay del público es un minuto, ¿vale? Entonces, la primera intervención son 4, el segundo es un minuto. Yo no he puesto tiempo, pero sí que cuando veo que se alarga una intervención que ya ha quedado clara, bueno, ahora responderemos otra vez, ¿eh? Ahora estoy dando la opción para que ese minuto podáis decir lo que no se haya contestado, lo que no se haya quedado claro, podéis decir qué es lo que no ha quedado claro o si hay alguna cosa que no hayamos contestado, ¿vale?
Bueno, a ver, nosotros intentamos responder lo que se nos pregunta, ¿eh? Otra cosa es que la respuesta a la pregunta, pues bueno, cada uno haga lo que le interesa, ¿no? O lo que diga. Nosotros respondemos lo que creemos que hay que responder. Manoli. Ya lo ha dicho el chico. Chiringuito. Más que el chiringuito, la petanca. El chiringuito ya sabemos que se va a quedar allí y esperemos que nada más que este año. Chiringuito le queda un año. Vale. Entonces, la petanca, si dice que ya no hay opción de ponerlo en la playa, que sea lo más cerca posible. O sea, en el puente abajo hay sitio suficiente para ponerlo, que la gente está más cerca, porque lo que es en el puerto... es que no es inviable para ellos. Bueno, más o menos está a la misma distancia. No, hombre, ¿qué va? Un poquillo, desde la plaza del milenario, el puente de Masmel, la parte de atrás, hombre, nada más faltaría. Si puede ser, sobre todo estudiando, porque hay mucha gente mayor que se ha quedado sin nada. ¿De acuerdo? Gracias. Joan, hi havia alguna cosa que ja ha quedat clar, no em sembla? El que havíem comentat en la reunió amb tu, que m'heu dit, bueno, ara m'heu dit que està a la pàgina web, el que us vam demanar era un informe no només de, m'heu dit, de mobilitat de tema ecològic o de... no? És així? El que voldria més el que implica la seguretat dels ciutadans, saber per què el carrer de Jesús és de baixada, per què el de les Eres és una entrada en lloc de ser una sortida, ens vau dir lo del doble stop, però el doble stop no ha sigut la solució, encara hi estan havent més problemes allà, carrers que tu vas dir, tu mateix vas dir que no es confrontarien, en tenim tres de nous, o sigui, són coses que amb la reunió que vam tindre prèvia amb els comerciants ens vas dir i han sigut incongruents. I coses que et van plantejar, has interpretat els escrits com tu has volgut, intentar fer-nos quedar malament quan són coses que no són així, perquè hi ha un escrit en què se't diu que respectem la recollida de signatures dels veïns per un doble sentit pels veïns fins al carrer Bisbe Català, que nosaltres ens vam equivocar i era fins al Marquès de Samà, i tu ho vas interpretar com que dèiem tot el carrer de Jesús, i a l'escrit ho diu ben clar. Ho pots tornar a llegir. No, jo ho he llegit 50 vegades. Diu fins al Bisbe Català. Però ho havia llegit eres tu l'altre dia. No. Que no sabies, estaves dient una cosa que no era. No, en el ple jo et vaig reconèixer que ens vam equivocar del Bisbe Català al Marquès de Samà. Però tu dius que nosaltres hem de fer tot el carrer de Jesús per veïns. Sí, és el que diu l'escrit. No, l'escrit diu fins... el Bisbe Català, que és on ens vam equivocar, era fins al Marquès de Samà, però és el sentit de baixada que només sigui pels veïns. No, no és a partir d'allí, és fins. El que diu l'escrit. És fins. Vinga. Bueno. Enric. Enric. Bé. Tots els veïns al carrer Antilles... Però l'Enric és ell, eh? L'Enric és ell. Sí, és que... Porto un cacau. Sí, potser m'he saltat el Mateu, que el Mateu... Ara li donaré la paraula. Dic que el que he escoltat... Ara, vinga. Els veïns del carrer Antilles no ens dona cap solució. O sigui, per nosaltres és una via confusa i complicada per anar a la carretera, quan abans era senzillíssim baixar Avinguda d'Espanya i ja estàs a la carretera. I ara has de fer una quantitat d'intríngulis que no vegis. Bueno, pues, què has de dir? M'haig d'aguantar. Bueno, pues m'aguantaré, però que sàpiguen els que han muntat això que no està ben pensat. No està ben pensat pel que viu allà. I aprofitant un moment, us diré que jo, per exemple, que estic al principi del carrer Antilles a sobre del bar Pariente, per exemple, si hi ha l'institut que un dia fan no sé què o no sé quantes, talla el carrer i jo, que estic a dos passes a casa meva, tinc que pujar tot un carrer amunt, fins a l'Avinguda d'Espanya, donar tota la volta, anar a buscar una altra vegada l'Avinguda Brasil i llavors entrar pel meu carrer. Escolta, pels que vivim allà, que ja li vaig dir al policia que em va donar la meva mà, jo no és que vulgui passar per aquí per anar a fora o per anar allà,
és que visc aquí a 50 metres. Però no, són les ordres meves. I cada vegada que hi ha alguna licitud em trobo igual. I aquí jo trobo que hauria d'haver també una ordre que digués que els veïns que viuen allà, per lo menys amb prudència, perquè hi ha circulació de joventut, amb prudència, però poder passar, escolta, tenir que anar a la Quinta Forta, com va la benzina ara, eh? Que no estem per gastar benzina. Molt bé, Mateu. Bé, jo seré molt breu. Abans m'he descuidat de dir una cosa, que els containers sí que es renten quan plou. Aquesta ja ens l'havies dit, eh? Aquesta ja ens l'havies dit. Sàtur. Pues le voy a contestar directamente al señor Perín y primero le voy a decir que creo que tiene que ir al otorrino. Yo he hecho varias preguntas. Una de ellas ha sido si volveremos a tener los contenedores. Otra de ellas ha sido si tienen constancia de los incidentes que ha habido en la calle Perú. Y ahora le voy a contestar personalmente. Mire, señor Perín, en el pleno anterior intentó decir, o lo dijo, que esto era una cosa mía, personal. Y ahora está intentando decir que el cambio de la Avenida España es porque yo lo dije. Nada, vamos a ver. Está aquí, y lo puede ver todo el mundo en internet, en el cual, en el consejo del barrio que ustedes hacen, que yo asisto telemáticamente, ustedes proponen que la Avenida España sea en sentido descendente. Hablan de la Avenida España, está grabado, grabado. Hablan de la Avenida España. Yo, el día 20 del 10, mando un correo que digo que vivo actualmente en Antillas, considero que el hacer la Avenida España de bajada es un problema para los vecinos que venimos y sobre todo para los que tienen que entrar desde Segur e ir al campo de fútbol, pues tienen que... Hablamos de la Avenida España. El 21 del 3, vuelvo a mandar otro correo, es del 20 del 10 al 21 del 3. Vuelvo a mandar otro correo que digo, aprovecho este espacio para mostrar mi desconformidad con el tema, pam, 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 pam. Y al final pongo un correo que digo, bueno, como esto no sirve para nada, realizaré una captura y lo pondré en las redes sociales. Automáticamente contestan. Esto es su proceder. Está grabado todo lo que usted está intentando decir que fue porque yo... Hice una alegación, sí señor, yo hice una alegación, pero diciendo usted que solamente se estaba hablando de la Avenida España. Se lo vuelvo a repetir como se lo repetí varias veces y se lo he dicho en persona. Cuando usted habló de la Avenida España, no dijo calle Perú ni dijo nada. La única persona fue Albert de Calafell, que lo vuelvo a repetir, que dijo, hay cuatro calles en sentido ascendente. Alguna tendría que ser descendente. Fuera la comunicación. Se lo vuelvo a repetir, no hablaron de Perú, no hablaron de Antillas y nosotros no hemos ganado nada. Hemos perdido, primero, como dicen, gasto en gasolina, después accidentes, que lo vuelvo a preguntar, ¿hay constancia de que ha habido accidentes? Y después otra cosa, la principal, dicen aparcamientos, si nos los han quitado. O sea, su postura no se aguanta por ningún lado. Creo que es cabezonería. Y no decir lo mismo que han dicho en el sector de Poniente. Oye, vamos a estudiarlo. Que no estamos, que lo dijimos desde el principio, que no queremos follón, que no queremos líos, que queremos hablar. Y parece que su postura me está recordando cuando aquí se hizo un plan de ordenación municipal en el cual una persona se tuvo que enfrentar a ese problema. Y ahora lo veo a usted enfrentado y defendiendo eso, que al final sabe cuál va a ser la solución. Que cuando se acerquen las elecciones y empiecen las movilizaciones, ustedes van a decir, coño, pero si no es que Satur tenga razón. No Satur, es que se lo está diciendo todo a Segur de Calafell. Todo Segur. Y solamente vamos a hacer una cosa, extenderlo. Ahora nos hemos circunscrito a las calles nuestras. Lo vamos a extender, vamos a empezar con la playa. Vamos a empezar con un montón de cosas que nos tenéis destrozados. Y
Te voy a decir otra cosa. ¿Cuándo habéis pensado ya de una vez en hacer pliegos plenos también en Segur? ¿Cuándo habéis pensado en poner un cuartelillo de policía en Segur? No pensáis en Segur en nada. Rosario, Rosario. En Segur. En nada. Rosario. 8 de Segur y 13 de Calafell. Ha marxat la Rosario, no? Siempre, 12 y 12. Doncs passem a les respostes. Un quartel de policia allí, un quartel aquí. Tenim per... Contestes tu, si us plau. Va. Vinga. Molt bé. Si voleu seguim així, ho deixem estar. Ja no contestem i ja està, d'acord? Ho deixem aquí, com vulgueu, si voleu ho deixem aquí. Doncs vinga, si voleu que contestem. Bé. El senyor Carlos, és important deixar clar que aquest document que s'ha penjat al Decidim, el que deixa plasmat sobre el paper és que no s'ha anul·lat cap tipus de procés. S'ha deixat sobre la taula i deixa ben clar que passa, es decidirà amb un pla que estem fent de mobilitat sostenible en el qual s'analitzaran totes les propostes que allí s'emplacin, que és de tot el municipi. I per tant, com hi ha hagut una gran afluència de persones que han manifestat uns d'acord i altres en desacord, perquè com s'intenta manifestar quan hi ha un carrer que pateix un canvi de direcció, hi ha gent que està a favor, hi ha gent que està en contra. I per tant, doncs, com hem vist que hi ha una gran afluència de participació ciutadana i que no està clar què s'ha de fer, com tenim un pla de mobilitat sostenible que s'està acabant de desenvolupar, que ara començarem un procés participatiu que tothom podrà dir la seva, emplacem aquesta zona que estava obert a que es resolgui en aquell punt. I per tant, no anul·lem res, senzillament ho traspassem a un altre tipus d'òrgan, de manera que serà decisori. Així no podran dir que nosaltres ho imposem amb una participació que no existeix. Per altra banda, el Joan, com he dit abans, si heu demanat uns estudis i uns informes, ja sigui de l'àmbit del carrer del Pou o de la seguretat de tot el pla de mobilitat, s'us farà arribar quan el tècnic s'hi posi a treballar i us ho pugui entregar. Això és molt fàcil, és molt fàcil. Si heu demanat... Si no, no responc, Joan, si vols, responc. Si no, no deixem parlar. Vosaltres m'has començat dient que havíeu entrat una instància demanant dos informes. I jo t'estic dient que els informes no els fem els polítics, els fan els tècnics. ¿Vale? I per tant, si tu m'estàs demanant, no has demanat res més. ¿Vale? Llavors... Vinga, si us sembla, com que Joan ja hem contestat abans que es faria una reunió del tema, doncs parlarem de la reunió del tema, i l'hem contestat abans. I a més, no, ja que, a veure, si no deixen que contestem, no deixem que contestem. Doncs la tindreu la informació, no pateixis. Ja la tindreu. No, perquè encara no us heu donat i a mi em vas dir que us la donaria. Tu no has dit que has demanat un informe per instància? Tu no has demanat... No acabes de dir quan has començat a dir això, Joan. No he dit res d'això. Però l'has demanat? Però l'has demanat? No. No l'has demanat? No, t'ha demanat la instància, però si acaba de fer... Però si ho has dit... Mira, Joan, el problema de parlar 3 hores seguides és que, bueno, ja un ja no sap ni el que escolta ni el que diu, Vull dir que arriba un moment ja que escolta. No, senyor, no em referia a això. Està gravat. I tant que està gravat. Sí, sí. Jo també la tinc, la gravació. També. També la tinc. Em falta respondre dues persones, si em deixen, sí, sisplau. Si vol respondre, si no, ho deixem aquí. Em permet que respongui, dues persones. Vinga. Falten. Gràcies. El senyor Enric... Vostè diu que no hem donat cap tipus de solució, i tant que hem donat solucions, i el pla anava molt més enllà d'una direcció de carrers, anava molt més enllà, s'han donat moltes direccions. Per començar, s'han acabat els carrers d'una direcció a que es pugui aparcar damunt de les voreres, que les persones no hi podien passar caminant. I em diran, per segur qui passa caminant? Doncs miri, el que va a casa el veí a demanar-li sucre o el que va tirar la brossa? Això és important.
Això és molt important, perquè havia voreres estretes i havia voreres molt amples que no s'hi podia ni passar. La gent se tenia que baixar al vial per passar per aquests cotxes, perquè la doble direcció té aquesta penalització, per començar. S'han pacificat, o sigui, carrers que tenien doble sentit, s'ha reduït el flux i s'ha redistribuït en altres, i per això es pateix també el carrer Perú, perquè s'ha incrementat. Però és que és un tema... Si me permite, señora, intento dar unas explicaciones. Si usted me permite, le doy las explicaciones a su conciudadano. Gracias, si me permite. Per altra banda, el tema de les voreres. Tots sabem com està segur, com va començar segur i què és segur després de 70 anys de la seva concepció. Qui trenca les voreres? Els cotxes que hi pugen. Les persones caminant no trenquen les voreres. Les voreres es trenquen pels cotxes i per les arrels. Si baixem els cotxes de les voreres, tot i que estan moltes, molt trencades, duraran més i tindrem més temps per arranjar-les. I tant que hem guanyat. Li hem donat solució. El pla de mobilitat no és només per arribar d'A a B, sinó també per garantir que la infraestructura que tenim viària es mantingui millor i faci el servei que s'ha de fer, que és que els cotxes vagin pel carrer i les persones vagin per les voreres. Això és primari. Seguretat i que cadascú vagi per on toca. És primari. Si s'ha de donar més volta amb un cotxe, es dona més volta amb un cotxe, perquè primer impera la seguretat i que no es facin malbé les infraestructures. Aquesta és la realitat, vale? I per tant, entenem que ha sigut molt còmode sempre tindre doble direcció i que s'aparqués de qualsevol manera i s'arribés de la manera més ràpida d'un punt a un altre. Però s'ha d'entendre que aquesta no és la solució. Aquesta no és la via on hem d'anar. Hem d'anar a una pacificació i una millora de la seguretat dels carrers. I això és el que ha buscat aquest pla de mobilitat. I el senyor Sàtur... Señora, por favor, primero, usted no ha intervenido. Segundo, no interrumpa cada vez que se habla, porque entonces no podemos contestar. Y si no contestamos, al final, pues nos vamos para casa, ¿vale? Con lo cual, haga el favor de tener respeto por los demás, le guste o no le guste las respuestas, ¿eh? Porque a veces a mí también tampoco me gustan las preguntas, pues... Si no le gustan las respuestas, lo que tiene que hacer, pues, respetarlo, ¿vale? Y ya está. Pero, por favor, deje hablar. Por favor, deje hablar. Por favor, deje hablar. Sí, el señor Sàtur. Señor Sàtur, yo he hablado ampliamente con usted. Y usted está en una postura, yo estoy en otra. Lo hemos manifestado públicamente, ¿eh? Y yo no intento decir nada. Yo simplemente... Usted interpreta... Y deforma esa realidad para intentar llevarse a un colectivo hacia su tendencia. La realidad es que se presentó un plan de movilidad que en aquel momento tenía el beneplácito de todas las personas que están en este plenario. Había algunas dudas, obviamente, porque había dudas, ¿eh? Había beneplácito. Hubo una alegación, una de 56 que ha habido en el otro lado, una alegación que fue de una persona de este plenario, que lo sabe muy bien, ¿eh? En la que la dirección, que este señor se quejaba, iba al contrario. Y usted dice que yo no estoy intentando decir, eso es una realidad taxativa, señor Saturnino. ¿De acuerdo? Yo estoy siempre intentando explicarle las cosas. Usted está en su postura. Yo lo comprendo. ¿Me deja acabar, por favor? Sí, hombre, si sí, ya favor, lo sé que lo graba. Pero usted, Satur, va, que ya, precisamente, que ¿me, ya deja acabar? Todos, ¿me deja va, acabar? Venga. No me deja acabar. Bueno, es igual, Ramón. Como no puedo contestar, va. Me va a disculpar, ya, pero no lo pues, le puedo responder porque no permite la respuesta. Como no gracias. Queréis escuchar. Pues ya no hace falta contestar, ¿eh? No, venga, lo dejamos aquí. Muchas gracias a todos. Doncs quan passen pocs minuts a les 8 del vespre és moment de les valoracions a Calafell Ràdio i Calafell Televisió un cop s'acaba aquesta sessió plenària corresponent al mes de juny. Començarem per la valoració de la Isabel Bou d'En Comú Podem.
Doncs molt bona tarda, Isabel, i felicitats per l'aprovació d'aquest pla pel col·lectiu LGTBI+, quasi, quasi per unanimitat, quasi. Quasi, quasi per unanimitat, ja ho pots ben dir, eh? Espectacular a les declaracions de suport de regidors i regidores de quasi tots. Molt satisfeta, perquè això implica també que tota la ciutadania, quasi bé tota la major part de la ciutadania, està implicada en la visibilització, la normalització, entre cometes, que és una paraula que no m'agrada massa, del col·lectiu. Llavors, en aquest sentit, ja se sap, amb el tema de l'LGBTI-fòbia o de la violència masclista, és que no podem baixar la guàrdia, perquè cada cop hi ha més problemes en aquest sentit, fins i tot de gent molt jove, per diferents raons que hem de provar com a societat d'identificar i de lluita. I llavors a la igualtat estem sempre, no baixem la guàrdia, estem davant sempre d'això. També contenta perquè malgrat les diferències que ha hagut, la proposta de la companya Maite s'ha aprovat en general de parar la votació, de tenir la votació d'unes noves bases per les subvencions esportives, perquè hi havia punts que no estàvem d'acord, i però no interrompre el procés de subvencions i que les entitats tinguin les seves subvencions. Finalment, dir que el tema de la participació ciutadana en el pla de mobilitat, clarament necessitem més diàleg d'alguna manera. És, de vegades sembla com buenismo puro, no? Però és que necessitem més diàleg. No sé com, perquè és un tema molt difícil. Moltes gràcies, Ferran. Gràcies a tu, Isabel. Molt bona tarda. Més valoracions per part dels regidors. És el Kilian Fuertes de la CUP. Bona tarda. Molt bona tarda, Ferran. La seva valoració? Per anar ràpid, i pensàvem que era CUP, al final s'ha allargat més, tenim l'aprovació del pla local LGTBIQ+, que creiem que és una passa endavant, s'ha de començar, hem començat, està bé. La mostra, és cert que ha estat petita, diuen que potser ens esfonem, però no caurà l'escenari, no? Si vol, tirem una miqueta endavant, per si de cas. Jo, sí, millor. Els últims mesos potser m'he passat una mica, Ferran, ho he de dir. LGTBIQ+, que creiem que és una gran passa endavant, tot i que la mostra sí que ha estat petita en quant a participació ciutadana, també entenem que hi ha un context de pandèmia que ha estat difícil, perfecte, per això també hem dit que és obert i per tant es pot anar millorant amb els anys. També hi ha hagut les modificacions amb CEMS en quant als estatuts, que creiem que obre la porta a buidar l'Ajuntament de plantilla i de funcionariat per poder-lo passar al règim laboral. Estarem vigilants perquè al final sí que és una eina que poden fer servir bé o que poden fer servir malament, però estarem fiscalitzant al respecte. I d'altra banda, en un espai que hem aprofitat durant força estona, el tema de les bases de les subvencions d'esports, de les entitats esportives. Fa un any va haver-hi participació ciutadana, va haver-hi un consell de participació, es va arribar a un consens amb els partits polítics, i ens hem trobat aquest any que hi ha unes modificacions que no s'han consensuat amb ningú i que a més el que fan és buidar de tot contingut qualitatiu aquestes bases, no? Que era de fet el que ens sorprenia i creiem que era important tirar endavant. I de fet, totes les persones, infants amb risc d'exclusió social, ja no estaran dins d'aquestes bases, per tant les entitats no podran becar aquelles persones que tenen problemes per arribar a final de mes, que és una de les coses que no entenem, perquè a més quantificable és, hi ha indicadors al respecte i un informe que pot fer serveis socials des del mateix Ajuntament, no? O sigui que les excuses i els seus arguments no els hem entès i finalment hem hagut de votar en contra d'això. Després hem preguntat pel tema de les comissions informatives, perquè nosaltres desitgem fer-les ja de forma presencial, donat que no entenem quina força major n'hi ha per haver-les de continuar fent a distància, i si és així i l'alcaldia decideix que és així o tots els grups municipals decideixin que és així, almenys que es canviï el rom, perquè si no continuem fent i desfent i contradient el nostre reglament propi, no? I ja per acabar, el tema de la pirotècnica, creiem que és importantíssim que hi hagi consens abans de fer cap ordenança al respecte i que sí o sí s'ha de blindar la cultura popular en aquest sentit. Hi ha d'haver-hi pirotècnia acústica, podem parlar i modular i a partir d'aquí veure quins espais són els millors per fer-ho. Molt bé, Kilians, gràcies, molt bona tarda. És la Sandra Suárez que puja en aquest escenari aquí. Molt bona tarda.
benvinguda. Moltes gràcies. Anem a la seva valoració. Sumem més, hem de dir, al seu grup municipal. Exacte, gràcies. Doncs bé, volíem fer un comentari en relació a la modificació dels estatuts de CEMSA, de l'empresa municipal. Creiem que s'està intentant, doncs, privatitzar l'Ajuntament i s'està utilitzant CEMSA com una proposta o una amenaça en el sentit de dir, si no et portes bé, doncs canviarem la teva plaça i la passarem a CEMSA. Per aquest motiu nosaltres ens hem abstingut, perquè hi ha d'altres modificacions que poden ser interessants en el que són els estatuts en si, o que fins i tot nous serveis poden estar vinculats a nivell d'eficiència a través de l'empresa municipal, però no utilitzar-la com un canal d'amenaça que podria arribar a passar, i per això doncs no ens ha agradat aquesta ampliació de l'objecte social de l'empresa municipal. Un altre tema que volíem comentar és en relació al pla LGBTI Plus, que hem aprovat per unanimitat. Creiem que per aquí sí que s'ha d'anar en aquest sentit. És important que qualsevol municipi, evidentment, perquè ja ho diu no només la Constitució, sinó ho diu qualsevol organisme a nivell de drets humans, que s'ha de reservar i s'ha de preservar el que és el dret de totes les persones a ser, però és important tenir-ho reflectit en un pla, i que passi per la formació al personal de l'Ajuntament i al personal de CEMSA, i també sobretot vinculat a l'ensenyament amb nois i noies, no?, que van a l'escola fins a l'institut. I després, per acabar, una última reflexió en relació a la modificació que s'ha proposat de les bases de convocatòries d'entitats esportives. Si bé entenem que s'ha de fer cas al personal tècnic de les administracions públiques, perquè són precisament aquestes persones les especialistes i les que en saben de la matèria, també és cert que el personal polític ha de dir alguna cosa, no? I si tu dius que hi ha una voluntat política d'anar cap a una banda o cap a una altra, s'ha de demostrar a través d'això també. I ens hem trobat que en una comissió informativa, ordinàriament, i per tant en ordre de servei, a l'ordre del dia, com correspon, doncs es va presentar aquestes bases, es van passar per comissió informativa, han arribat a ple, s'han defensat per part del regidor responsable màxim d'esports, però en canvi la presidenta de la comissió informativa de promoció esportiva ha dit que estava en contra i que es quedés damunt la taula. Creiem que això doncs no ha de ser. Nosaltres anàvem a votar en contra perquè el que es feia bàsicament era eliminar els programes que estan vinculats a l'agenda 2030, i si tenim diners per gastar-nos per fer un logo Calafell 2030, doncs també hem de tenir la voluntat de que les entitats també hi hagi aquestes actuacions, i per això doncs volíem votar en contra. I la petita reflexió aquesta, que les coses s'han de portar treballades de casa, que per això cobrem. I per finalitzar, desitjar a tota la gent que ens escolta i que ens veu, o si més no, el que sigui, bona festa major Popeta, que tothom baixi i que vingui a qui vagi a la platja, tot i que ens ho posen molt complicat a través dels plans de mobilitat, tant a Segur i al poble com per arribar aquí baix, segur que trobarem el lloc i estirava bé la corda. Moltes gràcies i bon estiu. Gràcies, Sandra. Bona festa major també. La Sandra Suárez de Sumem Més Junts. I ara és el torn del José Manuel Tejedor, de Ciutadans. Bona tarda, bones tardes. Buenas tardes, buena tarde, Ferran. Estamos aquí con la sala de plenos que nos costó lo que nos costó, y bueno, ya tenemos... Poquito para adelante, si acaso nos situamos. Tenemos un poco de peligro, aunque debe estar en garantía todavía, a ver si hay manera. Bueno, comentar también que lo que venimos hablando hace tiempo del plan de movilidad, que no había habido un acuerdo, o por lo menos, no un acuerdo, sino una consulta con los afectados, pues estamos viendo que hoy hemos tenido el ruego de preguntas del público, pues quejas, y ahora estamos oyendo cómo los vecinos se están manifestando aquí en las dependencias de la playa, bueno, pues quejándose, pues eso, que no se les escucha, ¿no? Entonces, bueno, creo que es importante escuchar a los vecinos para tomar decisiones. Y luego, si hay que corregir algo en cosas fundamentales, pues creo que hay que tener la generosidad y la amplitud de miras de sentarse y de escuchar y de intentar solucionar estos problemas, que al final es la función que tenemos los cargos públicos, ¿no? Y más quien gobierna.
Respecto, ya han hecho los resto de portavoces mención, voy a ir rápido, respecto al tema de defensa, nos hemos abstenido, ya venimos diciendo hace tiempo que parece que entendíamos que era bueno la gestión, no que haya una empresa que se pueda gestionar más ágilmente, pero también estamos teniendo esa sensación de que es un poco de trasvase de personal y del ayuntamiento, con lo que de derecho se pierde también en ese sentido y de posibilidad de proyección, ¿no?, de un funcionario, de un trabajador público. Hemos votado a favor del plan LGTBI Plus porque entendemos que hay que ir avanzando en el sentido de que, y lo digo muchas veces y lo he dicho también en el pleno, ojalá haya días o reivindicaciones que de una vez se acaben, porque será pues la evidencia de que ha habido un éxito y un avance, ¿no? Y en eso creo que todos tenemos que estar ahí, tenemos que ir avanzando, tenemos que ir educando sobre todo a la juventud y también a la gente que ya tenemos una edad en que, bueno, que cada uno puede vivir su vida desde el respeto como quiera y ser respetado. O sea, quiero decir, eso es algo evidente y algo del día a día cada uno, que tenemos que vivir la vida así, ¿no?, desde el respeto, ¿no? Y luego, pues el tema del deporte, que ha vuelto a surgir un poco de controversia con el tema de las modificaciones de las bases, que precisamente de una parte que querían quitar de un plumazo, pues era todo lo que tenía que ver precisamente en esto, en la educación en valores, en el tema de la igualdad, etcétera, etcétera, y bueno, lo que sí se ha evidenciado y hemos vuelto a repetir es que desde la regiduría, que tiene más cargo de dinero público en cuanto a cargos y una empresa que la está gestionando, resulta que hace un año nos hemos presentado unas bases que aprobamos todos por unanimidad y al año siguiente se nos está cambiando un contenido muy importante de esas bases, que al final han quedado encima de la mesa. Nosotros íbamos a votar en contra precisamente por eso, y como se ha hecho también mención, precisamente eso, una regiduría que tiene muchos filtros para que esto no llegara a pasar, pues hemos visto que quien preside esa comisión, yo creo que incluso afortunadamente ha hecho esa propuesta y esta modificación de bases se ha quedado encima de la mesa, y creo que, bueno, lo que queremos todos es que los clubs reciban esas subvenciones que sirvan para que los deportistas sigan ejerciendo y practicando el deporte y creciendo en esos valores que da también el deporte y la práctica y la convivencia y la competitividad desde el respeto. Y entonces, bueno, también nos felicitamos que eso haya quedado encima de la mesa y que lo podamos debatir con el tiempo y la importancia y el rigor que merece, y se pueda llegar otra vez a otro consenso y se apruebe por unanimidad, porque lo que hay que pensar en los clubs y en los deportistas, ¿no? Y básicamente eso, lo que se comentaba antes, desearos feliz verano a todos, a vosotros como profesionales, al resto de compañeros y a todos los vecinos de Calafell, buenas fiestas mayores, ahora a disfrutar de la verbena San Juan que ya tenemos ahí y a disfrutar con mucha prudencia del verano. Molt bé, gràcies per la seva valoració, José Manuel, des de Ciutadans a Calafell. És el torn ara de la valoració del regidor d'Esquerra Republicana de Calafell, l'Òscar Albaiceta. Bona tarda. Molt bona tarda a tots els oients. Doncs la seva valoració, sisplau. Bé, doncs bé, avui passaré una mica de via perquè sentim els xiulets que tenim una manifestació aquí davant contra el pla de mobilitat i intentarem participar amb ella, així que intentaré ser més breu que d'altres vegades. Bé, un ple doncs, que està marcat per uns punts bastant importants. S'ha demanat 5,1 milions d'euros d'un crèdit, nosaltres estàvem en contra, ja vam manifestar, no vam aprovar els pressupostos i òbviament doncs, tot el que és aquest consigna de crèdit està fet per realitzar moltes de les obres i de les coses assignades en aquests pressupostos. D'altra banda, també hem votat en contra del canvi de competències de CEMSA. S'augmenten algunes competències, doncs com és poder gestionar l'escola d'adults, l'escola de música. Entenem que aquestes coses s'hauria de gestionar directament per l'Ajuntament, i com que no ho veiem clarament, doncs el nostre vot ha sigut negatiu. També volíem votar en contra del canvi de les bases de les subvencions d'entitats esportives. Ho hem dit clarament, no perquè no vulguem que s'inverteixin subvencions en esport, tot el contrari, sinó pel fet del canvi de modificació de les bases. Com hem dit, el dilluns se'ns va passar aquest canvi de modificacions i on aparentment només era un canvi de timing, hi havia molts més articles que no estaven gens d'acord. Al final la pròpia regidora, la Maite, ha vist que per intentar un consens doncs hem deixat sobre la taula per un futur ple aquesta modificació de bases.
i doncs crec que ja, el canvi del pla de LGTBI+, òbviament l'hem votat a favor, i doncs se'ns ha fet molt estrany que no hi hagi hagut una unanimitat. Hem de recordar que hi ha hagut un regidor d'aquest plenari doncs, que no ha fet una abstenció, i se'ns ha sobtat molt. I per acabar doncs, hem vist una miqueta aquesta polèmica entre els veïns de Calafell que han vingut a fer preguntes majoritàriament en direcció del pla de mobilitat tant del poble com de Segur, i creiem que doncs, aquí falta aquesta mà dreta o mà esquerra, s'ha d'escoltar bé el que diuen els nostres veïns, i si en aquest cas algunes reclamacions creiem que tenen raó, doncs s'ha d'intentar fer modificacions o canvi directament del que creiem que no estigui bé. Molt bé, Òscar, doncs gràcies per la seva valoració des del grup d'Esquerra Republicana de Calafell. I tancarem aquesta ronda de valoracions amb el Miquel Àngel Perín, és el regidor portaveu del PSC de Calafell. Bona tarda, bon vespre. Bona tarda. La seva valoració, sisplau. Bé, doncs ple una mica mogudet, tot i que s'han aprovat doncs, punts importants a nivell d'administració, com és aquest el tema dels béns patrimonials, pel tema dels lloguers. És una línia política que estem portant a terme, podríem dir de caire històric, el tema dels lloguers socials que s'han posat fa una setmaneta en marxa, d'unes obres que ja havíem fet d'habitatges que teníem en propietat i que havíem de canviar doncs, de naturalesa per poder fer aquests habitatges socials, i també doncs, aquesta promoció que es construirà de manera imminent d'habitatge doncs, assequible, al qual doncs, tots aquests diners que es destinin tindran que anar doncs, a aquest inventari en el qual doncs, ens donarà marge per fer més inversió en matèria d'habitatge, i per tant doncs molt molt satisfets en aquest sentit. També doncs molt contents, possiblement un dels punts més importants, que és aquest crèdit per les inversions que ja estaven manifestes al pressupost d'enguany, i per tant doncs que es materialitza amb uns números molt satisfactoris per la nostra banda, i que podrem executar doncs inversions necessàries al municipi, els quals doncs, ja hem explicat doncs, àmpliament en altres plens. No? També amb un reconeixement important pel pla de LGTBI+, en el qual doncs, que s'ha aprovat gairebé de manera unànime, ha faltat un vot que ha sigut una abstenció, però al final l'esperit i aquesta inèrcia que es porta amb el col·lectiu doncs, està tenint els seus fruits, i també estem molt satisfets, no? I per últim doncs, bueno, hi ha hagut una mica de problemàtica a nivell de preguntes de plans de mobilitat, els quals doncs, sempre hem manifestat les coses bones que tenen aquests plans de mobilitat, i òbviament doncs, els efectes col·laterals que poden recalar en alguns barris o en algun carrer, que poden estar disconfortables formes o que hi hagi motivacions extemporànies per darrere que vulguin que això no sigui. No? De totes maneres, nosaltres sempre manifestem doncs, que els moviments que fem són de caire d'interès interès general, i han sempre doncs, tècnica darrere i voluntat per portar-lo a terme. Sempre estem oberts a conversar, i ho fem als temps i formes que toquen. Quan ja són totalment fora de lloc, doncs, entenem doncs, que han passat per tots els filtres i no cal tornar enrere i desfer coses que ja estaven consensuades. Per últim, voldria doncs, donar bones festes d'estiu a la platja, ara imminentment les festes de la platja i després les del poble, i posteriorment òbviament les de Segur, i que hi hagi un bon estiu de cara a comerciants, a tema de turisme, i que es pugui gaudir d'un doncs, estiu ja normal per fi, després dels anys que portem de pandèmia, doncs, que ens han deixat aquests estius que no podíem disfrutar d'una manera com tocava. Molt bé, Miguel Ángel, gràcies, bon estiu també i bones festes majors. Igualment, bones festes majors. Miguel Ángel Perín, el regidor portaveu del PSC de Calafell, i amb aquesta valoració tanquem aquesta transmissió de la sessió plenària ordinària corresponent al mes de juny. Agrair la tasca realitzada per l'Eduard Abas, també per l'Arnau Casals des del control central, els nostres estudis centrals, i salutacions. Gràcies per la seva atenció i molt bona tarda.